Moltes gràcies, Núria. Bona tarda a tots i a totes. El Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzades us dona la benvinguda a aquest tercer seminari web del cicle de Dret Civil Català. La Direcció General de Dret, Entitats Jurídiques i Mediació, la Comissió de Codificació de Catalunya i el FECFE seguim treballant per la difusió i l'impuls del nostre dret propi. Després de l'èxit d'assistència dels dos primers seminaris sobre dret civil, que van ser sobre la violència masclista i vicària, i el segon va ser sobre l'eficiència energètica i la propietat horitzontal, doncs avui us presentem aquesta sessió que és sobre la futura reforma en matèria de suports a l'exercici de la capacitat jurídica en el dret civil català. El passat mes de març sabeu que es va aprovar la memòria preliminar de l'avantprojecte de llei de modificació del Codi Civil de Catalunya en matèria de suports a l'exercici de la capacitat jurídica de les persones amb discapacitat i que actualment es troba en estat de consulta pública prèvia. Amb aquesta reforma es pretén adaptar el nostre dret propi tant a la Convenció de Nova York sobre els drets de les persones amb discapacitat, però es pretén també cobrir de manera definitiva el buit legal que generava a Catalunya la llei estatal, la 821, que reforma el procediment judicial de modificació de la capacitat d'obra i elimina els processos d'incapacitació. Per això s'aprova el decret llei 1921 de 31 d'agost, però que és una solució provisional per adaptar el Codi Civil de Catalunya a aquesta reforma del procediment de modificació judicial de la capacitat, i és una solució provisional fins que no estigués conclosa la regulació definitiva, que és del que avui venim a parlar, no? D'aquesta modificació més definitiva. Els objectius amb aquesta futura reforma que s'estan plantejant, d'una banda és garantir la protecció efectiva de les persones amb discapacitats quan actuen en l'àmbit civil, vencent els obstacles que puguin tenir per expressar la seva voluntat, desitjos o preferències en aquest àmbit, i d'una altra banda, disposar d'un marc normatiu adaptat a la realitat jurídica i social actual de les persones amb discapacitat quan intervenen en l'àmbit civil. Avui tenim la sort de comptar amb la doctora Maria del Carmen Gete Alonso i amb el doctor Jordi Ribot, que en la seva qualitat de membres de la secció de persona i família de la Comissió de Codificació de Catalunya han participat juntament amb les altres persones de la secció en aquesta futura reforma del Codi Civil de Catalunya en matèria de suports a l'exercici de la capacitat jurídica. Per tant, jo ja no tinc res més a dir-vos, només que us convidem a ser motor d'impuls del dret civil català per millorar la nostra societat i que us emplaçarem també ja pel darrer seminari web d'aquest cicle, que vam dir que seria de quatre seminaris, per tant, ja només ens quedarà el darrer, que està previst el 29 de novembre i que tractarà sobre contractes de subministrament de continguts i serveis digitals. Per tant, us deixo ja amb el director general de Dret, Entitats Jurídiques i Mediació, el senyor Joan Ramon Casals. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Laura. Jo el primer de tot és agrair al CIFGE l'oportunitat de fer aquests diversos seminaris web sobre el dret civil català, que això és una iniciativa que el CIFGE va recollir, és un guà, que va llançar el director de la Comissió de Codificació, el Joan Carles Oller, en el Consell Assessor del CIFGE, i que s'ha d'agrair molt tota l'organització i l'èxit de participants que estem tenint o que esteu tenint en aquests seminaris. És molt important, ja ho sabeu tots, el dret civil del nostre país i, per tant, com a objectiu de la conselleria és donar-lo a conèixer i tenim la sort des del departament de comptar amb persones d'un alt nivell. Ho ha explicat ara fa un moment la directora del CIFGE, la Laura, el fet que avui comptem amb la doctora Gete Alonso i amb el doctor Ribot, que a part de ser grans, diguem, doctors i coneixedors del dret civil, són les dues persones que des de fa ja molt de temps estan treballant en que a Catalunya tinguem una de les normatives més pioneres i més avançades i més respectuoses amb la Convenció de Nova York respecte al dret de les persones amb discapacitat. Jo els vull agrair tot l'esforç d'aquests anys. La manera com han treballat, com estan treballant en aquests moments, i sobretot com una part del que farem també avui. Nosaltres intentem fer les normatives no només aplicant els coneixements tècnics que el doctor Ribot i la doctora Gete Alonso tenen sobrats i la resta de membres de la secció de persona i família de la Comissió de Codificació i tota la comissió en global, sinó que ho fem també en processos participatius.
com molt bé ha explicat la Laura Martínez, en aquest moment està en vigor a Catalunya el decret llei 19-21, que allò sembla un decret llei i sembla com fet ràpid, i no és veritat. És un decret que està basat en tota una feina que ja vam fer, que van fer ells amb participació de les entitats i que estableix les bases del que és el nostre model també de futur i que s'explicaran en més detall, que nosaltres el que volem és que a partir d'ara i seguint molt clarament i al màxim possible les directrius de la Convenció de Nova York amb persones amb discapacitat, que les institucions de suport estiguin adaptades a cadascuna de les persones que el necessiten i no que siguin models estàndard com el que hi havia fins aquests moments. Això és un esforç molt important i és un canvi de mentalitat que jo és el que us vull traslladar. Tots els que estem aquí som operadors jurídics en algun àmbit o altre. I l'esperit de del decret llei, l'esperit de la llei que ara us explicaran i l'esperit de la Convenció de Nova York és que s'han acabat les figures jurídiques o les institucions jurídiques que li deien a la gent el que havia de fer. I el que hem de fer és, com a societat i, per tant, el dret, el que hem de fer és adaptar-se a cadascuna de les persones només exactament allò que necessiten. Com veureu, aquesta reforma que està preparant en aquests moments la Comissió de Codificació, que està molt, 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 molt al final, que la veureu, aviat feta pública, i podreu participar-hi també en una elaboració, està molt pensada en aquest sentit que acabo de dir. L'adaptació concreta a necessitats reals de cadascuna de les persones. Però per fer-ho realitat necessitem que tots ens ho creiem i que tots ho apliquem. Crec que no hi ha ningú, ho demostraran, que us ho pugui explicar millor que el doctor Ribot i la doctora Fet Alonso. I també entendreu i veureu durant la jornada d'avui, el seminari d'avui i la part final, quan pugueu fer preguntes, que ells també són persones que, a part de respondre molt bé els dubtes que pugueu tenir, que també ho podreu fer, també escolten molt tots aquells suggeriments que els ho pugueu fer. I el que estic molt satisfet és de la capacitat que han tingut d'escoltar a molts operadors, a moltes entitats, per mirar que aquesta normativa que estan fent pugui ser el més adaptada realment al que la gent, que també ho coneixeu en el dia a dia, ho necessiteu. Jo no m'estendré més, només de demanar-vos que també qualsevol suggeriment que tingueu ens ho pugueu fer arribar ara, ens ho pugueu fer arribar en els moments pertinents que processalment aniran sent-hi. Per tant, jo ja passo la paraula a les persones que en saben més d'aquesta qüestió, que són el doctor Ribot, però ara qui començarà explicant la proposta que estem acabant de preparar és la doctora Hetel. Molt bé, moltes gràcies. Intentaré, en el temps que tinc adjudicat, doncs, fer una visió general de quina és la proposta sobre la que s'està treballant en la secció de persona i família. De totes formes, a veure, s'ha parlat aquí dels punts de partida i de les bases i convé tenir present que els principis dels que hem tingut en consideració per a fer la reforma o per a fer la proposta de reforma que estarà en el text de l'avantprojecte són bàsicament els que es desprenen de l'article 12 de la Convenció de Nova York. I bàsicament són els següents. Per una banda, que no s'han d'oblidar en cap moment. Per una banda, el reconeixement de la capacitat jurídica de totes les persones. Amb la desaparició de la distinció que fins ara feien entre capacitat jurídica i capacitat d'obra. Ara, o sigui, només hi ha una capacitat, que és la capacitat jurídica de la persona, titularitat i exercici. Tota persona, salvo les persones menors d'edat, que són les úniques que tenen una certa, diríem, limitació de la capacitat, tenen capacitat. En segon principi, el reconeixement de l'autonomia personal. O sigui, tota persona se la reconeix com a persona i se reconeix no solament en aquest sentit, sinó també en el sentit de la voluntat. La voluntat de la persona és la que decideix, és el punt de partida i el punt d'arribada en totes aquelles qüestions que afecten a la seva actuació jurídica. I el següent principi és que, en conseqüència, cap persona pot representar legalment a una altra persona major d'edat. La representació legal desapareix. Desapareix amb això la incapacitació i
En aquest sentit, el que ha de fer la norma jurídica és preveure aquells mitjans de suport que necessiti la persona per a que pugui exercitar la seva capacitat jurídica d'acord amb el que necessiti en cada moment. I diríem l'últim principi així general, que és el que tot això comporta, per una altra banda, en la desaparició del procediment d'incapacitació, que s'ha de potenciar, en tot cas, com deia abans, la voluntat de la persona i també evitar, en el que sigui possible, la interferència en la seva vida d'un procediment judicial, el que s'ha denominat la desjudicialització de la capacitat de la persona. Això vol dir que desaparegui la intervenció judicial i els processos? No, sinó que aquests es consideren, diríem, com un remei, però no el principal, o sigui, que principalment s'ha d'acudir a la voluntat de la persona. Bé, aquests serien els principis. Què han fet, diríem, en dret català? Bueno, doncs es van trobar que al juliol del 2021, com tothom coneix, es modifica la legislació processal en matèria de capacitat de la persona, desapareixen els procediments d'incapacitació i ens trobem que la legislació processal, que és una legislació, nosaltres no tenim competència en això per a regular-la, estableix uns procediments que determinen l'adopció d'unes mesures de suport a la persona que responen a aquest principi, com deia, de la voluntat. Primer s'ha de dir el següent, que la reforma que es va fer a la llei estatal en el que és a la part substantiva de dret civil no es pot aplicar a Catalunya. O dit d'una altra forma, no es pot aplicar a aquella persona a la que s'aplica el dret català, o sigui, que té veïnatge civil català. Llavors, clar, la comissió de codificació estaven treballant sobre aquest tema. De fet, havien acabat un primer text de revisió de lo que era el títol primer del llibre segon del Codi Civil de Catalunya, que és el títol en el que es recull els principis generals en matèria de capacitat, que parla de la personalitat i de la capacitat en general, i que en aquests moments, com abans s'ha comentat, està en fase ja, diríem, el procés legislatiu, perquè es va sometre precisament a informació pública, quasi ben bé en les mateixes dates en les quals es va publicar la llei espanyola, i quedava tot el gruix del títol segon, del llibre segon, que és el referit el que fa referència a les institucions de protecció. I és en aquest segon text en el que la comissió ara, com també s'ha comentat, està a punt d'acabar. El mes que ve queda ja completament acabat. I el que explicaré en general. De totes formes, una qüestió molt, molt, molt important. Com deia, es van obligar a redactar o a fer una previsió front a l'entrada en vigor dels nous procediments i a la desaparició dels procediments anteriors, la desaparició de la incapacitació. I aquesta és la raó, com se sap, de publicació del decret llei de l'agost de 2021. Aquí s'ha dit s'ha dit efectivament que el decret llei neix com provisional. I és veritat. Però és veritat en el sentit de que en el moment en què s'aprovi el text definitiu que modifica el títol segon del llibre segon del Codi Civil de Catalunya, aquest decret llei ja deixarà d'entrar en vigor. Però és un decret molt important. Per què? Perquè diríem que conté els elements bàsics i fonamentals que després es desenvolupen en el text aquest de la redacció de lo que serà la redacció definitiva. És a dir, lo que està d'alguna forma continguda tota lo que diríem la essència o les bases de lo que és la reforma.
S'ha de fer referència que la comissió, la secció de persona i família, doncs per a la redacció de les parts que hem fet, la primera de l'avantprojecte aquest d'actualització del títol primer com la del segon, ha treballat amb les persones que composen la comissió, però, com també s'ha comentat aquí, ha treballat en totes o ha intentat que participin en aquestes fases totes les persones, dirien, parlant de forma molt, molt directa i molt, molt breu, per no emprar massa temps, tots els sectors implicats. Hem fet dos tallers de treball en què han participat associacions, fundacions, persones representants del món de la judicatura, del món de la fiscalia, de tots els sectors implicats. I fruit d'aquesta participació va ser un text que no és públic, però que sí que ha circulat d'alguna forma, o sigui, no està publicat, però sí es coneix, que és que nosaltres vam anomenar com a text com bases de, ara no me recordo exactament quin és el títol, bases, si lo tinc aquí davant, bases de la reforma del Codi Civil de Catalunya en matèria de suport a l'exercici de la capacitat jurídica, que va acabar de completar-se en el juliol del 2020, del any 20, i que és el que hem fet servir per, ja dic, la redacció definitiva de lo que són els articles. O sigui, que es tracta d'un text molt consensual, que inclús hem tornat en el segon... El text aquest va ser fruit del primer taller participatiu i després del segon que van fer en el mes de maig d'aquest any, doncs és el que es correspon al text, diríem, que ara en aquest moment estem treballant. Bé, ja dic, en el decret ja hi estan fonamentalment tots els principis. Una idea, o sigui que quan es modifiqui el text legal, no vendrà de nou. O sigui, sí que la regulació serà més detallada, més concreta, però que ja està en aquest decret llei les institucions, o sigui, que hi haurà una continuïtat, no? A veure, bàsicament, diríem, tenint en compte aquest decret llei, ¿cuál es, quin, o què són els principis que regulen? Bàsicament, o sigui, en el decret llei, per una banda, com deia, se fa una declaració molt clara de la eliminació de la representació legal. No és possible la representació legal de les persones majors. Segon principi, la voluntat de la persona és la que s'ha de tenir en consideració a l'hora d'establir un suport de la persona. Tercer element, desapareixen ja des del decret llei, han desaparegut i en aquest moment no es poden constituir cap institució de les anomenades protecció de la persona que impliquen representació legal. O sigui, dit d'una manera més directa, ha desaparegut la tutela, la curatela, de les persones majors d'edat. Sí que és, i la patria potestat, i la potestat parental prorrogada i rehabilitada. El reconeixement de la capacitat suposa, a més, que desapareix la prodigalitat com a circumstància que permet o que permetia modelar la capacitat de la persona. Això com a gran principis. I després, com a quina institució és la que es considera el mitjà de suport més comú? Doncs, en aquest decret llei, com coneixem, l'opció que es fa és per una institució, que era la institució de l'assistència, que ja estava recollida en el llibre segon. El que passa que, com el llibre segon estava recollida pensant en un procediment d'incapacitació, era necessària, i això és el que fa el decret llei, establir
quines seran les regles d'aquesta assistència. Jo no parlaré de l'assistència perquè el doctor Ribós és el que parlarà de les institucions formals. O sigui, que en essència, en el decret llei ja tenim tot el que estarà en vigor. En l'avantprojecte que hem redactat o que estem en aquest moment acabant de redactar. Tot això, insisteixo perquè és molt important, responent al principi, com deia, de tenir en compte la persona amb discapacitat, quines són les necessitats de la persona amb discapacitat, la seva voluntat, també el principi de la proporcionalitat, o sigui, què mitjà de suport és el que és adequat per a aquella persona i sense oblidar que efectivament és possible que en algun moment determinat sigui necessari acudir a la representació legal, però sinó a la representació per a una altra persona, però sempre amb caràcter excepcional i en circumstàncies molt, molt, molt concretes. Quina és la estructura de la reforma, lo que serà la reforma definitiva? Pues és la següent, simplificadament, i després pues, ja comentarem els dubtes que pugui haver. Fent un plantejament de separadament, o sigui, el títol segon del llibre segon del Codi Civil de Catalunya s'intitulava Institucions de protecció de la persona. Clar, ara resulta, hem de tenir en compte el següent. La persona menor d'edat se l'ha de protegir, encara se l'ha de protegir, però una persona major d'edat no se la protegeix, se la dona un suport. Per tant, doncs, hem de separar, i això és el que fa l'avantprojecte, dos blocs, les persones menors d'edat, les persones majors d'edat. L'avantprojecte s'estructura persones menors, persones majors. Persones menors, doncs gairebé no hi ha modificacions substancials respecte de lo que eren els principis i la filosofia que ja coneixen en l'àmbit de les persones menors. O sigui que, bàsicament, doncs, són les regles que ja coneixen i es manté el criteri de la tutela familiar, que era, diríem, la característica del nostre dret. Vale. En les persones menors d'edat, bueno, es preveu la tutela, però s'elimina la curatela de persones menors. Per què? Perquè la curatela de persones menors no era una institució de protecció, sinó que era esporàdica, era simplement per a les persones emancipades per a determinats actes concrets. I llavors, doncs, no té sentit mantenir-la i, diríem, per aquesta funció d'assistència a la persona menor d'edat per als actes que no pot realitzar, doncs estableix l'auxili de la defensa judicial. Vale. I es manté també, evidentment, la guarda de fet. Perquè la guarda de fet, com se sap ja originàriament, inclús en la història, originàriament era la guarda de fet de persones menors d'edat. Vale. Això menors d'edat. Majors d'edat. Persones majors d'edat. Pues, bàsicament, les persones majors d'edat, o sigui, amb discapacitat, el que se preveu, com dic, és partir d'aquest principi de voluntat i de prevalència de les institucions que la pròpia persona pugui pactar o pugui dissenyar, diríem, en cada cas concret. L'estructura del projecte es divideix en dos tipus d'institucions, que és una distinció, jo crec que és clara i molt senzilla. Per una banda, són les mitjans de suports que són informals o no formalitzats, un grup. I un altre grup són els suports
a l'exercici de la capacitat, que són formalitzats. A veure, s'ha fugit d'emplear la denominació de guarda de fet en relació amb les persones majors d'edat, perquè, com abans deia, les persones majors d'edat no se les guarda, se les ajuda. I llavors, doncs, com se les ajuda? A través de suports no formalitzats. Entenent per suports no formalitzats aquells que diríem que respecte d'una persona menor d'edat diríem que és una guarda de fet. O sigui, aquells que es fan normalment per l'entorn més pròxim de la pròpia persona en diversos àmbits. Llavors, aquests són el gruix dels suports no formalitzats. La característica d'aquests suports no formalitzats és que tenen la virtualitat de que presten aquest suport, valga la repetició, en el dia a dia de la persona, en el que són els actes quotidians i també aquells que són, diríem, des del punt de vista jurídic, d'administració ordinària. Per al cas dels actes, evidentment, de que siguin que es treballin això, bueno, doncs serà necessari pues, acudir als mitjans que acudeix qualsevol persona, és a dir, perquè partim de la base de que la persona amb discapacitat té perfecta capacitat, no? I llavors és l'aplicació de la regla general. I això es tradueix en el següent, que quan la persona que ajuda de manera informal fa un acte que es travessa la regla d'aquesta regla, doncs bueno, hem d'aplicar la regla jurídica que correspongui. Quina seria? Pues la del mandat, si es correspon a un mandat, o més, la d'afers aliens, l'exercici d'afers aliens. No? Sempre també es parteix d'aquest principi de que és la voluntat la voluntat de la persona la que regeix la seva vida. És el gruix dels suports informals. Interessa molt, molt, molt que quedi molt clar que a Catalunya no tenim guarda de fet de persones majors. Que quan estem en aquesta situació, estem en una guarda, en un suport no formal i que, a més, serà el més útil. Ara bé, front d'això, després està el gruix de les suports formals. Jo no parlaré gaire, perquè el doctor Ribot parlarà precisament d'això, d'aquests suports formals. Però en termes generals ja se suposa que el concepte és que es tracta d'aquells suports en els que també partint del principi de la voluntat, la voluntat de la persona pues, està formalitzada d'una determinada manera, o sigui que pot ser d'una manera, o sigui, fora d'un procediment, que és el que es prefereix, com abans deia, o bé en un procediment judicial. Al costat d'aquests dos grups, tenim també la figura de la defensa judicial. La figura de el defensor judicial, que abans es deia, dediquem un capítol que en aquest cas és comú a la persona menor d'edat i a la persona major d'edat i que recupera d'aquesta manera el defensor judicial, recupera la seva característica bàsica, que era la de l'actuació per casos concrets i determinats que estableix la llei. I aquesta sí que és una institució que és comuna a les persones menors d'edat i a les persones majors d'edat. Per lo demés, a banda de, diríem, d'aquell esquema general en quant a el que es refereix a les institucions, com dic, el principi és que estableix la norma o que estableixerà la norma serà aquesta gradació. Primer, voluntat de la persona i en el cas de que la persona... Segon, si és possible esbrinar quina és la persona, s'ha d'intentar exhaurir tots els mitjans per saber què és el que voldria la persona i, finalment, el suport judicial. I després una qüestió important. Aquestes mitjans de suport no es configuren com excloents ni exclusius.
És a dir, que front a lo que eren els models estereotipats de la tutela, la curatela en el sistema d'incapacitació, que deien sempre, bueno, si és tutor, és tutor, i si és curador, és curador, però no se pot ser de les, no pot tenir les dues a la vegada. Aquí sí. Aquí els suports informals, que com dic són els més immediats, i els suports formals poden coexistir, sempre que, o sigui, i es poden plantejar, direm, com en aquesta coexistència, sempre evidentment que no hi hagi contradiccions. I finalment, per ajustar-me ja al temps, bueno, comentar que tal com la pròpia convenció determina, el text dedica uns articles especialment a delimitar quines són les salvaguardes dels suports per evitar, bàsicament, pues, que es produeixi un supòsit d'abús de posició o de mal o de dolent exercici per part de les persones que prestin, no? I llavors pues, es regula les aptituds que pugui tenir la persona, les incompatibilitats que pugui haver, etc. O sigui que aquest seria la delimitació general. No sé si m'oblido alguna cosa, però en tot cas, doncs, després en el debat pues, aclarirem les dubtes que es puguin suscitar. I bueno, ho deixaria jo aquí ja. Gràcies. Moltes gràcies a vostè, doctora Fete Alonso. Donem pas al doctor Ribot. Gràcies. Moltes gràcies al centre per convidar-me a participar en aquesta sessió informativa i moltes gràcies al senyor Joan Ramon Casals per les seves amables paraules a l'introduir-nos. Aviam, jo miraré de tenir-me el temps que se'ns ha donat. Tinc una presentació de PowerPoint que m'ajudarà a centrar les qüestions que vull tractar, però ja des d'entrada dic ara mateix que tal vegada en aquesta sessió el més important serà les preguntes i les qüestions que des de l'auditori ens voldreu traslladar i que de ben segur que enriquiran moltíssim la presentació que jo puc fer. Vaig a intentar compartir la meva presentació, a veure si me'n recordo com es fa. Molt bé, això és el final, per tant, hem de començar pel principi. A veure si sóc capaç d'arribar al principi i començar per aquí. Ara sí. Va. Bé, la professora Fete Alonso ha fet una introducció a el que seria l'avantprojecte de llei i el que ha estat el procés que ha portat fins a aquest avantprojecte de llei. Jo solament volia, per intentar centrar-ho davant del nostre auditori, també fer una mica de recapitulació d'antecedents, perquè aquests són molt importants en la decisió que finalment es va prendre de cara a l'aprovació del decret llei que donava resposta a la reforma produïda per la llei 8/21. La major part dels que m'esteu escoltant, però segurament hi ha alguns altres que potser no ho tenen tan present, és quines eren les institucions tutelars o quines eren les institucions tutelars que s'aplicaven a les persones majors d'edat que havien estat incapacitades en el nostre dret. Tradicionalment, existien dues institucions, que eren la tutela. La tutela comportava la representació legal, de forma que el tutor prenia les decisions en nom i per compte de la persona tutelada, en principi en base al millor interès d'aquesta persona. I després també hi havia la curatela. La curatela, que era una institució que no està pensada per establir una representació legal, per actuar en nom de la persona, diríem, curatelada, però sí que li comportava unes limitacions en les seves possibilitats de decidir, atès que per realitzar determinats actes jurídics el curador havia de prestar el seu assentiment, la seva conformitat. Per tant, es tractava de dues institucions que, basades en la prèvia incapacitació o modificació judicial de la capacitat, com se li va dir a partir de 2015, el que pretenien era, el que el seu objectiu era, diríem, actuar o controlar l'actuació de la persona amb discapacitat que havia estat incapacitat. Clar, a partir de l'aprovació del llibre segon del Codi Civil de Catalunya, ja l'any 2010, es va constatar
aquestes modalitats, diríem, d'institucions tutelars basades en la prèvia incapacitació patien unes severes dificultats des del punt de vista dels principis reguladors del que haurien de ser els instruments de protecció de la persona adulta. En quin sentit? Home, doncs es veia que moltes vegades, massa sovint, malauradament, la incapacitació o la modificació judicial de la capacitat era una modificació judicial total de la situació jurídica de la persona i que comportava massa vegades la instauració d'un règim tutelar sense tenir en compte massa la idea de personalització de la protecció que aquella persona necessitava. Per això ja l'any 2010 es va pensar que calia introduir en el propi sistema, mantenint el model de la incapacitació i tutela i corresposta jurídica a les situacions, diríem, de necessitat de protecció de persones adultes per raó de la discapacitat. I es van conformar en el Codi Civil de Catalunya, el llibre segon, dues institucions. Totes dues caracteritzades perquè, diríem, esquivaven la necessitat d'incapacitació d'una persona. I tanmateix, perseguien dotar-la d'instruments per actuar en la vida jurídica amb una seguretat jurídica i amb uns elements, diríem, que garantissin l'efectivitat dels seus actes i la protecció davant dels problemes que podien causar-li la interacció amb tercers. Aquestes dues figures eren els poders preventius, els poders en contemplació d'una futura situació d'incapacitat i també l'anomenada l'assistència. La diferència entre l'un i l'altre és que mentre que els poders preventius són de caràcter, com diu la pròpia paraula, preventius, contemplen una futura incapacitat i davant d'aquesta eventualitat la persona atorga una escritura pública i confereix uns poders representatius en un àmbit determinat, amb unes facultats determinades per aquell moment a la persona a qui apodera, la institució de l'assistència, en canvi, ja estava pensada per aquella situació en què una persona tenia la necessitat actual de ser acompanyada, que algú l'ajudés, l'acompanyés en la gestió dels seus afers, i la llei identificava que aquesta situació tinguent en compte la situació de discapacitat de caràcter físic o psíquic o la situació de malaltia que podia fer necessari que aquella persona estigués assistida per un tercer. Aquestes eren les dues figures que s'havien introduït en el llibre segon a manera d'alternativa pràctica a la incapacitació. El llibre segon mantenia, com havia introduït també la reforma del Codi Civil Espanyol de 1983, la possibilitat de la guarda de fet respecte a persones que haurien de ser incapacitades però que encara no ho havien estat. I s'entenia aquesta guarda de fet com una mesura transitòria a l'espera de que s'activessin els mecanismes, bé per als familiars legitimats o bé per a la Fiscalia, de modificació de la judicial de la capacitat i activació de la mesura de tutela o curatiu. També en aquell moment, en aquest moment del 2010 de l'aprovació del Codi Civil de Catalunya, hi va haver una altra innovació respecte a les institucions tutelars tradicionals i fou que la curatela no només es va permetre la possibilitat, es va introduir, es va persistir en la possibilitat de que consistís en una, diríem, codecisió per part de la persona assistida i de la persona i del curador, sinó que també es va admetre la possibilitat que el curador ja assumís determinades funcions representatives en la realització d'actes d'administració ordinària, si es preveia, no?, en la resolució. Per tant, es va obrir una mica la porta a que el curador fes una mica de tutor en determinats entorns. Hi havia una hibridació, ja començava a haver-hi una hibridació de les figures. Això, al llarg del primer decenni del segle XXI, també es va produir en l'àmbit del Codi Civil espanyol per la influència i per l'activitat destacada del Tribunal Suprem. El Tribunal Suprem va anar entenent que la curatela era potser l'instrument de protecció d'adults més coherent o aparentment més coherent amb la Convenció, ja que, en principi, la decisió la prenia a la persona curatelada i el curador únicament havia d'assistir-la prestant el seu assentiment.
Alhora, en la mesura en què pogués intervenir en els àmbits com ara, per exemple, els àmbits de la salut, d'afers de caràcter més personal o familiar, doncs també afavoria que aquesta persona pogués intervenir en la vida social acompanyant-la en aquestes activitats. Per tant, veiem també que durant els primers decennis del segle XXI, tant el Codi Civil espanyol com també fins i tot la legislació catalana, la curatela agafava un tarannà més flexible, més obert, i que permetia donar resposta més proporcionada a les necessitats de les persones que fins llavors eren incapacitades. Aquesta és la realitat legal que ens hem trobat abans de la reforma de 2021. I és uns antecedents que a mi m'agradaria posar en valor perquè d'alguna manera expliquen què ha succeït, quines reformes s'han produït i quin sentit tenen les reformes que s'han produït. Clar, a Catalunya ja existia l'assistència. Com dic, l'assistència tenia unes característiques que la feien particularment apta per considerar que era l'instrument idoni per complir la Convenció de Nova York amb els perfils que ens ha identificat la doctora Geta Alonso. Per quin motiu? En primer lloc, perquè l'assistència era un instrument que el demanava la pròpia persona. Era la pròpia persona la que demanava, en principi, tal com estava regulat, únicament judicialment, però per un procediment de jurisdicció voluntària on no era obligatori ni la intervenció amb advocat ni procurador, sinó que ell mateix adreçava la petició al jutjat i el jutjat designava la persona que la pròpia persona amb discapacitat que havia de menester aquesta institució, doncs proposava. Llavors, el jutjat, d'acord amb el que li demanava la persona, establia en quins àmbits l'assistent podia intervenir i quin era l'abast de la seva intervenció. Atès que es tractava també d'una mesura d'autoprotecció, el propi sistema legal ja introduïa en l'assistència una clàusula en virtut de la qual els actes que la persona realitzés sense la intervenció de l'assistent quan era necessari es podien anul·lar. Per tant, ja hi havia un nucli d'instruments que, partint de la voluntat de la persona, a l'hora de designar i de delimitar l'abast de les funcions de l'assistent, ja existia en la regulació anterior. I tanmateix, no és tampoc desconegut, és molt conegut per part de l'auditori, l'assistència ha romàs durant 10 anys com una institució pràctica, a la pràctica, desconeguda. Una institució en la qual no se l'ha fet servir. I això que hi van haver per part d'algunes entitats o de federacions d'entitats, algunes experiències pilot que demostraven que per alguns segments de les persones que fins aleshores, el grup de persones que fins aleshores havien estat, diríem, subjectes als procediments d'incapacitació i al nomenament de tutors o de curadors, doncs semblava que podia ser un bon instrument per canalitzar les seves necessitats d'acompanyament i suport. I tanmateix, diguem-ho clar, no cal que ens detinguem molt, no ha estat fet servir com potser el legislador estimava que podia fer-se servir. No s'ha convertit en la vida jurídica catalana en una verdadera alternativa que anés creixent, que anés substituint en l'aplicació pràctica del dret a la tutela o a la curatela. Més aviat, el que hi ha hagut en general a tot Catalunya ha estat, seguint els passos del Tribunal Suprem espanyol, una decidida ampliació dels casos en què hi havia curatela, amb una fórmula que s'anomenava per alguns pràctics, curatela reforçada, en aquell sentit de que existien més facultats que les que eren estrictament les que preveia la llei, i en aquest sentit en detriment de la tutela. Però no s'ha apostat decididament per l'assistència. En canvi, a mi sí que m'agradaria en aquesta fase com petit preliminar, però que ens ajuda a entendre l'abast també que té la reforma, al·ludir a una experiència d'èxit, que és el cas d'una entitat tutelar de les comarques gironines, es deia així, la Fundació Tutelar de les Comarques Gironines, que actualment s'anomena Suport Girona. Aquesta entitat és una de les poques entitats a Catalunya que va apostar els últims 5 anys, aproximadament, per afavorir l'ús de la mesura d'assistència, ara sí en detriment de la promoció de procediments de tutela o de procediments que abocaven al nomenament d'un tutor o d'un curador. Com dic, a la realitat general de Catalunya l'any 2020, abans de la reforma, el que ens trobàvem era aquesta fotografia. És a dir, la major part dels càrrecs que les entitats tutelars ostentaven eren tuteles. I la curatela, com veieu, ja tenia un abast també important, un 24%, i únicament a tot Catalunya un 2% eren assistències.
clar, en canvi, si nosaltres examinem quina fou l'experiència de l'entitat Suport Girona, es produeix un fenomen diferent. Per què? Doncs perquè si observeu aquesta gràfica és molt reveladora. Aquell 2% són 212 assistències a tot Catalunya l'any 2020. Doncs bé, d'aquestes 212, 99 eren en vigor i era perdó, hi ha soroll de fons. Se sent un soroll de fons, disculpeu-me. Doncs us deia, quasi el 50% de les assistències que estaven en vigor el 2020 en entitats tutelars, aquí només disposem Espanya i Catalunya, ara per ara només disposem de dades fiables i fàcilment accessibles dels càrrecs de les entitats tutelars, doncs en aquell moment eren 99 a Girona i 212 a tot Catalunya. I fixeu-vos, el més interessant des de l'òptica de l'experiència de suport és com aquesta mesura. Aquí veieu la gràfica des de 2003. Per exemple, el 2003, la major part de les... totes les que es constituïen noves eren tuteles. Llavors, a partir de 2004, 2005, comença ja a aparèixer la curatela que va evolucionant i que, per tant, esdevé ja una alternativa a la tutela. Això, més o menys, fins a l'any 2011-2012, moment en el qual entra en vigor el Codi Civil de Catalunya i es posa a disposició de la vida jurídica, de les persones amb discapacitat, de les entitats, aquesta mesura de l'assistència. I aquesta mesura de l'assistència, en un primer període, que en el qual, diguéssim, és fonamentalment desconegut i no s'acaba de saber quin rol pot arribar a ocupar, ja veiem com en un entorn creixent cada cop més d'incapacitacions i de cada cop més càrrecs, a partir de l'any, ara sí, 2013, l'entitat fa una aposta decidida perquè els casos nous que entren es vagin valorant a veure si és possible, abans que res, abans de tramitar un procediment de modificació del judicial de la capacitat, si es pot optar per la via de l'assistència. El que vull observar-vos en aquesta gràfica, ho estic marcant, és la tendència creixent a que els nous nomenaments ja es vagin fent d'assistència. 16 l'any 2017, 27 ja l'any 2018, aquí, en aquest moment, encara se'n fan 52 de curateles, la tutela ja ha quedat en segon lloc, 36 de tuteles, i l'any 2018 ja tenim que aquesta entitat, a les casos nous que li van arribant, prefereix ja optar per l'assistència en 38 casos, que són bastants més que els que es donen, els que es configuren com a tutela o com a curatela. Per tant, jo, en la meva exposició, el que vull destacar d'aquest itinerari és, per entendre-ho bé, és veure com ja en el moment previ a les reformes del Codi Civil, les reformes de la llei d'enjudiciament civil, les reformes del Codi Civil de Catalunya, ja existien instruments en el nostre propi sistema que, al marge de la incapacitació, eren aptes per fer possible la participació a la vida jurídica amb autonomia de les persones afectades. I aquesta realitat s'estava consolidant a Girona just al moment, fixeu-vos que després, a l'any 2020, ja hi ha una sèrie de nomenaments, al 2021, això estem en plena pandèmia, aquí hi ha una gran dificultat per tothom que és coneguda respecte als procediments que es van endegar, etcètera, però es mantenia la mateixa idea, que la major part dels casos nous que arribaven ja es canalitzaven per la via de l'assistència en detriment, fixeu-vos claríssimament ja, de la tutela, i encara tenia un rol la curatela i la modificació judicial de la capacitat. Cap on vull anar a parar amb aquesta explicació? Doncs amb aquesta explicació vull anar a parar, evidentment, al decret llei 19/21, que és el decret llei que el govern de la Generalitat de Catalunya en determinat moment s'ha de plantejar què fer davant de la reforma de la llei d'enjudiciament civil i de la llei de jurisdicció voluntària i la introducció del nou procediment de provisió de mesures de suport. Llavors, davant d'aquesta tessitura, el govern de la Generalitat podia haver optat per no fer res i deixar, diríem, que els tribunals de justícia catalans decidissin com evolucionar respecte als procediments. Ja l'Audiència Provincial de Barcelona, el mes de juliol de l'any 2021, ja havia començat a fer una teorització, a proposar una construcció que partia de la base de dir, evidentment les institucions que s'han aprovat en el Codi Civil espanyol no es poden aplicar directament a Catalunya, sinó que el que des d'aquí farem serà interpretar les institucions que tenim en el Codi Civil de Catalunya
d'acord amb la convenció i seguint la idea de que aquestes mateixes institucions, vull dir la tutela, vull dir la curatela, es poden reinterpretar per aplicar-les d'acord amb la convenció. Clar, aquest plantejament era un plantejament, diríem, molt plausible, es podia aplaudir en la mesura en què els tribunals catalans doncs, agafaven la responsabilitat de dir, escolti, aquí no hi ha una legislació que doni resposta a les nostres preguntes, doncs nosaltres responem d'acord amb el dret català i reinterpretem el dret català per ajustar-ho als nous procediments que ara es produiran i que parteixin de la base que no hi ha incapacitació, que no hi ha modificació judicial de la capacitat. Clar, evidentment, això era una possibilitat interpretativa, però, com tots sabeu, i molt l'auditori que tenim avui aquí és especialment sensible en aquest tema, aviam, cada òrgan jurisdiccional en les diferents instàncies i en els diferents nivells doncs podia tenir una visió de com donar resposta al buit, a la llacuna que s'estava produint o que s'anava a produir de manera imminent. Davant d'això, el govern de la Generalitat va optar per dir bé, anem a actuar per la via del decret llei, és extremament necessari que evitem d'entubi una gran discrepància d'opinions entre els òrgans jurisdiccionals catalans a l'hora de resoldre aquest buit. I és per això que es va optar per la via del decret llei. Llavors, a l'hora d'optar per la via del decret llei, quina institució existia en dret català que ja complís els requeriments de la Convenció en ordre a entendre que es tractava d'una institució adreçada a donar suport que partia de la voluntarietat de la persona i que el que procurava era acompanyar-la en la presa de decisions sense alhora limitar la seva capacitat legal? Ja existia, era l'assistència. I si això hi afegim, que jo us he volgut explicar, que és l'experiència positiva que en l'aplicació de l'assistència hi havia a Girona, que ja portava un bon grapat d'anys, un bon grapat de temps experimentant, i ens constaven també experiències similars d'abast menor d'altres entitats molt importants del món de la discapacitat, era evident que Catalunya no tenia la necessitat de refer, de crear una nova institució, sinó que el que havia de fer era reformular la que tenia perquè les possibles limitacions d'efecte pràctic que aquesta pogués tenir fossin superades. I aquí és on entra el decret llei 19/21 i per aquest motiu estic totalment d'acord amb la doctora G.T. Alonso en el sentit que el decret llei ja conté les bases del que serà la futura reforma. La reforma el que farà serà detallar més aquestes bases, però la idea de fons ja s'ha establert amb el decret. I aquesta idea de fons és precisament que en l'àmbit, diríem, del que serien les institucions formalitzades, els mitjans formalitzats de suport, l'assistència és la figura bàsica a partir de la qual es pot construir el sistema. Llavors, la particularitat que introdueix el decret 19/21, però és molt important, és la següent, que faig una mica la connexió, no passa res. Des del punt de vista formal, el decret llei 19/21 introdueix l'assistència notarial, és a dir, introdueix la possibilitat de que el mitjà de suport es constitueixi i es designi per via exclusivament notarial sense la intervenció judicial. I, per altra banda, eixampla també la possibilitat de legitimació a terceres persones de la constitució de l'assistència. Això és molt important perquè, com tothom sap, i estic segur que no ho ignorem, hi ha moltes persones amb discapacitat o que tenen problemes en les dificultats per prendre decisions, però que n'hi ha moltes que poden articular els suports que necessiten, però n'hi ha moltes altres que no poden expressar una voluntat suficient per articular aquestes mesures de suport. I per aquest motiu és necessari que hi hagi terceres persones que estan legitimades, naturalment els familiars més directes, que preveu la llei de jurisdicció voluntària, i també el Ministeri Fiscal. Per tant, aquesta legitimació activa, a més enllà de la persona amb discapacitat, havia d'incorporar-se per atendre totes les diverses situacions de discapacitat i d'afectació de la capacitat jurídica que ens podem trobar. Dit això, l'assistència així mateix, en el decret llei 19/21, opta per una visió àmplia del seu contingut. Però com també ha observat la doctora G.T. Alonso, i algú t'ha de faltar, les crítiques que s'han anat passant sobre el decret llei s'ha dit, és que no explica què conté, solament diu que pot afectar l'àmbit personal i l'àmbit patrimonial. Evidentment, perquè és la decisió judicial o la constitució notarial la que aquilatarà
quines són les possibilitats, les facultats, les obligacions que li pertoquen a l'assistent en atenció a les necessitats de suport que té la persona assistida. Per tant, des d'aquest punt de vista, la llei és reticent a fer un catàleg de facultats, un catàleg d'obligacions i d'àmbits d'actuació, perquè sovint fent-ho el que provoca és una reacció en cadena de que sempre s'utilitza com una mena de tipus, de format tipus, formulari, aquest tipus de previsions legals, les que preveuen quines facultats concretes s'atribueixen a un determinat càrrec. Per tant, el decret llei 19/2021, en conclusió, el que va fer va ser generalitzar l'assistència com a instrument bàsic a l'hora de substituir aquelles tuteles o curateles existents fins aquell moment i que es basaven en la incapacitació de les persones, amb l'experiència prèvia que hi havia hagut d'uns principis i d'una manera d'actuar que no es corresponen, no equivalen a la representació legal o l'assistència legal que derivava de la tutela, de la curatela o de la pàtria potestat prorrogada o rehabilitada. Hi ha un canvi conceptual. L'assistència que avui tenim a Catalunya s'ha de connectar amb l'assistència que existia en el Codi Civil de Catalunya, no amb la tutela ni amb la curatela. Com ha observat la doctora Gete Alonso, la idea de representació legal queda fora de joc i, per tant, les actuacions de l'assistent no són actuacions equivalents a les que tenia el tutor o equivalents a les que tenia el curador. Qualsevol aproximació en aquesta línia ens està retrocedint, és a dir, no encaixa amb l'esperit i amb la finalitat de la reforma. És molt important també subratllar el tema de la voluntat en l'establiment de les mesures de suport en relació al fet de que, en principi, aquesta assistència és una assistència que la pròpia persona pot sol·licitar-la, pot demanar-la, i en principi, com que es preveu la possibilitat de que es formalitzi notarialment, el primer pas, previsiblement, serà fer-ho amb escritura pública notarial, perquè és molt menys feixuc per la persona amb discapacitat i les seves famílies i permet articular d'una manera més, diríem, a la carta, què és el que interessa i el que necessita concretament una persona. Això, naturalment, és una novetat molt important i en aquest moment a Catalunya, a pesar que el decret llei és de l'any passat, encara s'ha de desenvolupar tota una pràctica notarial a l'entorn d'aquest tipus d'actes. Em consta que ja s'està fent, segurament d'una manera més paulatina, esperant a veure com evoluciona tota la situació, però aquest seria el primer pas a donar, introduir la via de l'assistència mitjançant el que anomenem l'acord de suport de caràcter notarial, un acord en virtut del qual la part interessada convé amb una altra que li prestarà el suport i delimita quins són els àmbits en què l'altra part pot actuar o quina és la relació entre elles. Des d'aquest punt de vista, el suport a l'exercici de la capacitat jurídica, i això també ho destacarà l'esborrany de projecte de llei, admet tota mena de situacions. És el que us poso aquí a la diapositiva com a tipologia i contingut dels suports. Pot ser una mera col·laboració, generalment haurà de ser únicament un acompanyament, una col·laboració, una relació de consell que permetrà que aquella persona, doncs, a través del suport que rep de la persona assistent, doncs, pugui arribar a una conclusió i prendre una decisió. Pot també establir-se en aquesta escritura, en aquest acord de suport, un instrument de codecisió, doncs, per exemple, per prevenir conductes que poden representar un risc per a aquella persona, risc del qual ella n'és conscient i des d'aquest punt de vista prefereix d'alguna forma lligar-se les mans, demanant que la validesa d'un acte depengui no només de la seva decisió, sinó també de la codecisió que aporti l'altra part. I també es pot preveure una representació, en aquest sentit una representació voluntària, no? La representació voluntària com a reflex del que és la voluntat de la persona assistida no és cap problema des de l'òptica de la Convenció. El que és un problema des de l'òptica de la Convenció és la substitució forçosa a partir del criteri de la persona que substitueix. Però tot l'altre, la canalització de la pròpia voluntat que la persona assistent ajuda a formar, no hi ha cap dificultat, forma part també del contingut del suport a l'exercici de la capacitat jurídica i així ho dirà en el futur la llei per deixar-ho molt més clar al conjunt d'operadors jurídics. Doncs, com us deia, a l'assistència la primera fase seria l'acord de suport i això en principi està a l'abast de tothom que tingui un discerniment, una capacitat natural mínima per arribar a aquest acord de suport. Aquest és un dels aspectes que l'esborrany de projecte de llei treballa amb més intensitat. Per què? Perquè
el notari s'ha d'assegurar que aquella persona que dona aquesta conformitat a un acord de suport té prou discerniment, té prou habilitats, té prou aptitud per arribar a prestar aquell consentiment i a deixar fer, a organitzar aquest acord de suport. Per això l'avantprojecte està pensant en que es dugui a terme una acta prèvia, és a dir, que l'acord de suport vingui precedit d'un acte prèvia en el qual, amb tots els mitjans de què pugui disposar el notari, es pugui fer càrrec de quina és la situació d'aquella persona, la seva situació personal, la seva situació social, familiar, quins són els recursos que té al seu abast, i per tant l'entendre que aquell instrument pot ser utilitat per ella i és el que ella realment vol. No? En el moment en què aquest discerniment, aquesta capacitat natural no està acreditada, no es pot arribar a saber que aquella persona realment sap el que està fent i sap el que vol, aquest instrument ja no és pertinent, ja no és pertinent. Llavors entraríem aquí a la dinàmica del nomenament judicial d'assistent. I en aquest punt, clar, la llei actualment i també l'avantprojecte de llei en principi parteix de la base que també la pròpia persona pot demanar el nomenament judicial d'assistent. Entenem nosaltres que en principi li serà més fàcil anar per la via de l'acord de suport notarial, però pot passar també que aquella persona no tingui un entorn comunitari o familiar al qual acudir i prefereixi que sigui l'administració de justícia la que canalitzi aquesta petició, però normalment el nomenament judicial d'assistent es farà per part a iniciativa de tercers, perquè la pròpia persona doncs, no té ni la capacitat natural mínima per poder articular en via notarial un suport. No? Llavors, el nomenament judicial d'assistent, aquí és un aspecte molt important a subratllar. Hi ha dos aspectes a subratllar. Un, el de la legitimació. Que la legitimació actualment, en el decret llei actualment, és, com dic, de la pròpia persona i de les persones que estan expressament mencionades de la llei de jurisdicció voluntària. Però que aquestes persones mencionades a la llei de jurisdicció voluntària són fonamentalment el cònjuge, el convivent i determinats parents. La pràctica judicial, i alguns de vosaltres ho corroborareu, ha trobat a faltar una legitimació directa per part de les persones que cuiden a la persona amb discapacitat. És a dir, el cuidador, el que diríem el guardador de fet, el que se n'ocupa, el qui conviu amb aquella persona i se n'ocupa dels seus assumptes, si no és parent, si no és convivent, si no és cònjuge, està exclòs de la legitimació directa. I ens trobem nombrosos casos en els quals s'inadmet a tràmit del procediment perquè es diu, no, vostè no té legitimació. I això, la pròpia Audiència de Barcelona, secció 18, ja ha comentat críticament que, home, que això s'hauria de revisar. L'esborrany d'avantprojecte de llei doncs, ho revisa i en el sentit de que dona legitimació per instar aquest procediment també a les persones que ja presten un suport informal a aquella persona amb discapacitat. És a dir, aquí hi ha l'enllaç entre el suport informal de què parlava la doctora Jete Alonso i la via de l'assistència, que és la via que preveu la llei. La llei catalana actual i el projecte de llei no introdueixen dos tipus de provisió judicial de suport que serien l'assistència al defensor judicial, sinó que l'assistència és l'instrument que serveix per tots els casos, tant per al suport puntual com per al suport més permanent. No? I l'altre és les condicions. Aquí hi ha un aspecte pràctic que també crec que serà d'interès. Clar, una de les grans novetats que s'acostuma a assenyalar del dret espanyol és que la guarda, de fet, ha passat a tenir un protagonisme molt important i que en principi s'ha de preferir la situació de guarda de fet a la instauració de suports de caràcter judicial. Bé, el que diu actualment el decret llei català i també continua dient a l'avantprojecte de llei, a l'esborrany d'avantprojecte de llei, és que no es nomenarà assistent judicial si aquella persona ja té un acord de suport notarial o ja té un poder preventiu eficaç que sigui suficient per atendre els seus interessos. Aquesta és la idea. I no apareix enlloc la idea de si té un guardador de fet o no. Que aquí hi ha una discrepància formal amb el Codi Civil espanyol. El Codi Civil espanyol, en canvi, diu no s'escau el nomenament de curador si hi ha una guarda de fet que funcioni satisfactòriament. També diu que si hi ha un poder preventiu que funcioni satisfactòriament. Però sobretot m'interessa ara parlar de la guarda de fet. Què passa a Catalunya? Que a Catalunya aquesta idea no hi és i això ha plantejat alguna dificultat en algun cas i la Fiscalia a vegades ha proposat que no s'admeti una demanda tot dient que aquella persona ja té una guarda de fet que funciona satisfactòriament. I això ha estat discutit ha estat judicialitzat i l'Audiència Provincial de Barcelona, amb bon criteri, segons el meu parer, ha
ha invocat el decret llei, ha dit que en el decret llei català no hi ha aquesta subsidiarietat respecte a la guarda de fet i que, encara que hi hagi una guarda de fet, es pot demanar judicialment la constitució d'assistència per tal d'examinar precisament si aquesta guarda de fet és suficient o no i el que és més important, i era el que es tractava en el cas, per tal que el guardador de fet pugui accedir a un nomenament formal com a assistent per desenvolupar els actes jurídics que siguin d'interès de la persona assistida. Dit d'una altra manera, el que ha fet el dret català és donar-se en compte que encara que en teoria sigui preferent el suport informal i es vulgui desjudicialitzar la vida de les persones amb discapacitat, en massa casos encara la vida jurídica condiciona molt l'actuació del guardador de fet. I el que es produeix és que el guardador de fet no veu reconeguda la seva legitimació pels bancs, per les asseguradores, sovint fins i tot per les administracions públiques, i cal canalitzar d'alguna manera aquesta legitimació que hauria de tenir. El dret espanyol diu podrà demanar l'autorització judicial per fer determinats actes de disposició. Sí, correcte, però i els actes més quotidians en què no té aquesta legitimació? Pel fet que ell se n'ocupa d'aquests assumptes com pot, no té accés a l'investidura formal com a assistent, el dret català ha dit no. Aquesta persona pot anar als tribunals i que els tribunals valorin la situació i eventualment fins i tot que el nomenin en ell. Com diu l'Audiència Provincial, sense que sigui necessari que hi hagi un conflicte amb altres possibles persones involucrades a la vida de la persona amb discapacitat. De manera que el dret català també, com no podria ser d'altra manera, es basa en el principi de subsidiarietat, no més mesures que les que siguin necessàries i no més mesures judicials, si n'hi ha de mesures que no siguin judicials que funcionin efectivament, però no per això bloqueja o permet bloquejar que el guardador de fet demani, escolti, investeixi'm a mi com a assistent, si és que finalment vostè considera que jo soc la persona idònia. O, i sense que faci falta que una altra persona es postuli com a possible assistent, sense que faci falta que hi hagi un conflicte. Aquest és un element que jo volia destacar perquè és un dels que ja ara, hores d'ara, ha provocat una mica de dificultats. No m'extendré molt, solament subratllar que en aquesta, el més important de tot a l'hora de planificar quins són els suports és entendre aquesta estructura que hem estat explicant amb la doctora Geta Alonso. Suports no formalitzats, en la mesura en què puguin servir, són els que tenen aplicació. El que passa és que sovint, malauradament, per realitzar actes jurídics no n'hi ha prou. Llavors, aquí el que ens interessa és l'accés als suports formalitzats. No m'extenc en relació a la planificació, en els poders preventius, també la designació anticipada d'assistent, que és la figura que ja coneixíem com a autocuratela, autotutela, i en relació a l'assistència, subratllar, diríem, aquesta idea que poso en la diapositiva com operativa dels suports. Com he dit abans, no podem anar, i malauradament avui en dia a la pràctica ho estem veient, vers una equiparació entre l'antiga tutela o curatela i l'actual assistència amb facultats representatives. L'assistència pot tenir facultats representatives, però ara i en l'esborrany de projecte de llei són facultats representatives que només es donen amb caràcter excepcional quan aquest és un nomenament judicial. I en tot cas, en principi, les facultats representatives haurien de servir per canalitzar la voluntat de la persona, no per excloure que aquesta persona pugui actuar o per limitar l'actuació d'aquesta persona en algun àmbit jurídic. No és aquest el plantejament de la reforma. Aquesta possibilitat existeix, perquè és evident que la pròpia Convenció ens diu que s'ha d'eventualment protegir davant risc d'abusos, influències indebudes i de la privació il·legítima dels drets i dels béns de la persona amb discapacitat, correcte. Però això s'ha de justificar i motivar especialment. I així ho demana també el decret llei i seguirà demanant-ho la futura legislació. Llavors, avui en dia, malauradament, a les resolucions que estem veient en què s'està produint la revisió de les mesures preses amb anterioritat, massa sovint estem observant una equiparació. Tutela anterior, assistència en facultats representatives en l'actualitat. Curatela, fins i tot es transforma la curatela anterior en assistència en facultats representatives. Es segueix aplicant criteris generalistes de manera de dir, escolti, vostè no pot fer res i, en conseqüència, la major part de les facultats de la seva activitat la realitzarà l'assistència. La meva conclusió és, o el que llenço com a idea per debatre ara també en el torn de preguntes, és la llei
ha canviat l'estructura jurídica de les figures. Ara el que fa falta és que a la pràctica, més enllà del que digui la llei, que la llei són bàsicament principis generals, ho traslladi a l'activitat. I l'activitat ha de ser fonamentalment en l'assistència, quan es tracta de l'assistència, tant en la notarial, que això és obvi, com sobretot a l'assistència judicial, una funció d'acompanyament. Consell respectuós amb la dignitat de la persona. Treballant perquè aquesta persona vagi adquirint confiança i prenent les decisions per si mateix, proporcionant la informació, ajudant a capacitar-la, a superar les seves dificultats, que molt sovint són perquè és que mai ha pres cap decisió a la seva vida i, per tant, si no he pres mai cap decisió, com puc ara decidir? Això és, naturalment, un tema que s'haurà d'anar treballant a mesura que vagi avançant el temps. Això està més conscient tot el sector, però sí que des del punt de vista legal hem de ser molt curosos, és a dir, no només els principis, sinó quan els aterrem a les institucions que apliquem, quan el jutge nomena un assistent, estableix quines són les seves facultats, quina és la seva relació amb la persona assistida, ha de tenir en compte aquesta nova manera de tenir cura de les persones amb discapacitat, posant realment la persona assistida al centre, fomentant la comunicació amb ella, preguntant-li. Comunicar vol dir preguntar, vol dir repetir conceptes, vol dir demanar confirmació que s'ha entès, i que aquest marc de diàleg sigui el propi d'una bona pràctica de les activitats d'assistència. Jo crec que ara més o menys ja s'ha vist per on van els grans principis, però ara la pilota està a la teulada de les entitats de suport, està a la teulada dels familiars que realitzen suport, d'anar desprenguent-se del seu marc mental i de pràctica paternalista per anar incorporant models de diàleg i models de confiança en la persona perquè aquesta pròpia persona vagi adquirint les eines, els instruments, les habilitats per poder-se anar desenvolupant en la vida social amb més autonomia. Jo crec que tothom, vist des d'una perspectiva o d'una altra, ara en el debat segurament sortiran idees, vist des d'una perspectiva o d'una altra, convergim en aquest punt. Potser uns estan encara més ancorats en un territori de certa prudència, certa d'escolta, i això s'haurà d'anar fent de mica en mica, mentre que la llei, naturalment, ha de llançar un missatge més directe, dient, escolta, aquests són els principis i cal anar-los, anar cercant aquests principis a la pràctica. Jo crec que aquest és una mica el gran motto que trobarem després en la regulació concreta de totes les, tant de les suports formalitzats com de les relacions entre el suport no formalitzat i les persones que són acompanyades o ajudades, però crec que amb això puc acabar ja donant pas al que seria el debat i les preguntes. Moltes gràcies per la vostra atenció. No sé si ha fallat la connexió en algun moment, però... En algun moment, però molt, molt breument. Moltes gràcies, doctor Ribot, i moltes gràcies per l'esforç de síntesi, també. Doncs ara obrirem el torn de paraules. Tenim el xat habilitat, com hem comentat, i les persones que tingueu micro, doncs podeu anar aixecant la mà i us anirem donant pas. A baix, bueno, és l'apartat de reacciones, que es pot aixecar la mà, Val, li donem la paraula a Alfons Catena. T'hem donat... Has d'acceptar... Alfons Catena, has d'acceptar el... Ara, correcte. Ja pots parlar, ben si et sentim, sisplau. Hola, bona tarda. Soc Alfons Catena, soc advocat col·legiat a Terrassa i a Barcelona. I els dubtes que tenia, em permetreu que les he enviat per mail i haig d'anar a buscar el mail que us he enviat. Si em permeteu. Bàsicament, som pel doctor Ribot i el que voldria clarificar una sèrie de punts relacionats amb els acords notarials. No sé si em senten bé vostès. Sí, perfectament, perfectament. Miri, pel que fa a l'acord notarial de suport, està previst que s'inscrigui al registre civil del lloc del domicili? Les següents preguntes són, els efectes que la persona actuï sense la persona que li ha donat el suport quan hi ha l'acord notarial previ, els actes són nuls o anul·lables?
quin notari seria competent, segons l'esborrany, per fer l'acord notarial de suport i el que és més important, l'acte prèvia qualsevol o el del domicili de la persona? Si abans s'ha de la via judicial, caldrà acreditar que un notari ha declinat el seu ministeri per fer un acord previ o un poder? I, finalment, quan parlem de la legitimació de la persona que està prestant el suport informal en virtut d'una guarda de fet, això seria la porta indirecta perquè poguessin entrar a nebots o d'altres familiars o cosins per tenir legitimació per instar el procediment judicial de suport? Moltes gràcies i abans ho he dit perquè he anat directament gràcies a l'organització i a la doctora GT i al doctor Ribot. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, doctor Ribot, perquè... Sí, endavant a contestar les preguntes tan concretes. Són preguntes que troben la seva resposta en la llei tal com està ara, però també en l'esborrany. Evidentment, l'acord de suport s'inscriu en el registre civil, en el foli, diguéssim, de la persona que l'atorga. Com s'esdevé també amb els altres mitjans de suport d'acord amb la legislació estatal. Els efectes, ja ara els preveu que l'assistència notarial, també l'assistència judicial, en allò que hagi de determinar la intervenció, i aquí haig de ser molt, molt concret, l'acord ha de delimitar exactament quins actes necessita la intervenció de l'altre o que l'altre pot realitzar excloent l'actuació de la persona assistida. És a dir, aquí no va per defecte. El simple fet d'acordar judicialment o notarialment una assistència no provoca la pèrdua de la possibilitat de la persona d'actuar pel seu compte. Això ha d'estar específicament justificat si és una intervenció judicial i en el cas de l'acord notarial ha d'estar perfectament delimitat en l'acord. Altrament, aquesta eficàcia, diríem, anul·latòria no es produirà. L'instrument és l'anul·lació que ja es preveu actualment en la regulació. La competència no, aquí no hi ha un paral·lelisme amb l'administració de justícia, el pot anar a vostè al notari que li sembli més convenient i que accepti el ministeri. I això es relaciona amb la següent pregunta. És necessari demostrar que no ha acceptat el ministeri per anar a la via judicial? No, això no. Hem dit que la llei, encara ara ho diu ara i ho repetirà després, el que no es permet és anar a demanar una assistència judicial quan hi ha un acord en vigor que ja presta aquesta assistència. Llavors, existint aquest acord, en principi, no. Pensem que la legitimació en la via judicial és una legitimació que s'extén a tercers. Per tant, aquí el conflicte es produirà entre algú que va a la via judicial, que és la mare, i la persona que ja té un acord de suport amb algú protocolitzat notarialment i que està en funcionament. Llavors, l'autoritat judicial haurà d'esbrinar i decidir, és dir, escolti, aquell acord és un acord que és correcte i que funciona, o bé hem d'entrar a valorar la vigència d'aquest acord i acabar constituint una assistència. Però pel sol fet que un notari o algun notari ha declinat el ministeri, això ni s'ha d'aprovar, ni és un error suficient ni insuficient per privar de la via judicial. No, diríem, aquest aspecte és irrellevant. El que ha d'haver-hi, el que impedeix, en principi, l'accés a la via judicial és que tu ja tinguis un poder preventiu en vigor o un acord de suport notarial en vigor, insisteixo. Si és la mateixa persona la que va al jutjat a demanar l'assistència, aquí hi ha un problema, perquè ell està revocant els seus actes. Però a la pràctica el que succeirà no és això. El que succeirà és que qui anirà al jutjat és un tercer o la fiscalia. I llavors aquí hi ha el conflicte entre els instruments de suport que la pròpia persona ha dissenyat i els que altres pensen que necessita i que per això canalitzen la via judicial. Davant d'aquesta confrontació, en principi, la llei el que diu és que les mesures judicials són subsidiàries i només es justifiquen si l'altre no funciona. I això s'ha de demostrar. I aquest és el veritable valor del principi de subsidiarietat. Per tant, he anat una mica més enllà de la pregunta, al fons, vull dir, no. Però, i després, la legitimació dels parents, que són guardadors de fet, que és una manera d'entrar per la via judicial. Clar, és que aquesta és la voluntat. És a dir, no resulta una mica absurd que un germà que no té cap contacte amb la persona amb discapacitat tingui legitimació per instar el procediment de provisió de suports i, en canvi, la neboda que l'està cuidant, que està amb ell,
o una persona que no és ni neboda, sinó que és una persona estranya a la família, si em permeteu, no tingui aquesta legitimació. Clar, aquí hi ha tants de casos com el món hi ha, efectivament. Hi ha persones pues, que... Però és igual, donant-los legitimació, el que fa és que l'autoritat judicial tingui la via per entrar a dir, escolti, vostè qui és i què fa i quina és la relació que vostè té amb aquesta persona i per què vostè creu que vostè és la persona idònia. Llavors l'autoritat judicial tindrà l'ocasió d'examinar aquesta relació. Molt bé, moltíssimes gràcies per la resposta. Li donem la paraula a Maria Teresa Puig. Hola, bona tarda. Se'm sent? Sí. Moltes gràcies. Soc Teresa Puig, col·legiada al Col·legi d'Advocats de Sabadell i volia fer dues preguntes molt breus. La primera, què passarà amb els procediments iniciats a l'entrada en vigor de la nova llei estatal i que majoritàriament han designat guardadors de fet els pares, els germans, en lloc de l'assistent? Això per un cantó aquí a Catalunya. I per l'altre, si hi ha alguna possibilitat de que la persona que estigui exercint el càrrec d'assistent pugui deixar via testament la seva preferència de que aquesta assistència la continuï exercint, tenint en compte sempre la voluntat de la persona assistida, un determinat parent o una institució. Res més. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Jo la segona pregunta, si la pogués, sisplau, repetir, perquè m'ha tallat una mica la connexió i no ho he sentit. Sí, deia que quina possibilitat hi ha, fins ara hi havia via testament, deixar que la tutela l'exercís una persona determinada o una institució. Doncs si un era assistent en aquest cas, doncs hi havia també aquesta possibilitat de deixar com a mínim doncs, la constància de que tindria el desig que fos aquesta persona o l'altra, sempre tenint en compte la voluntat de la persona assistida. Però si això es preveu que es pugui fer via testamentària. Gràcies. Val, gràcies. Bé, quan els procediments iniciats ara, pràcticament és que no sé si deu quedar cap, però en realitat els procediments iniciats en l'anterior s'han d'ajustar en quant a lo que sigui el nomenament de suports a lo que diu el decret llei d'agost. O sigui que no... I a la institució allí que està, que és precisament la de... Si s'ha d'anomenar una assistència, doncs una assistència. I... diem, perquè no és possible, bueno, a la pràctica és possible, però legalment no és possible optar per un, a través de la via judicial per una institució que no sigui la de l'assistència. No sé, després el Jordi, bueno... No, és que estic d'acord, és a dir, és sí, que el tema aquest és molt important dir-ho en aquest fòrum. Aviam, fins i tot et diré que a nivell de Codi Civil Espanyol i de Llei d'Enjudiciament Civil Espanyola, això de nomenar judicialment un guardador de fet, això no és una solució que tingui base legal. Això està clar. Però és que en el cas de Catalunya és que encara menys. Llavors, es discuteix a nivell espanyol si això és viable o no, es discuteix, i el que fixeu-vos és que ens ajuda molt aquesta pregunta. Gràcies, Teresa, perquè és que està molt ben feta aquesta pregunta. En el fons, què estem fent? Ostres, doncs, que el suport informal no en fa prou amb la seva legitimació legal, si em permeteu, perquè l'entorn no li permet, i demana al jutge que li doni una vestimenta jurídica. Clar, jo demanaria als magistrats i jutges presents a la sala i en general, doncs que veiem què ens diu el dret català. El dret català ens diu, escolti, nomeni assistent, el nomeni com a assistent, perquè llavors el que farà falta és no només unes compareixences i unes proves, sinó que quedarà clar quin és el seu abast i les seves facultats, perquè aquests nomenaments com a guardador de fet també tenen una dificultat, que és quin és l'abast d'aquesta guarda de fet. Llavors, diríem, deixem el missatge clar, nosaltres entenem que aquesta via no s'hauria de seguir. I, per tant, segurament tindrem ocasió en audiències o fins i tot, si convé al Tribunal Superior de Justícia, de posar-ho de manifest, que això no és la via que la llei permet. No sé, Carmen, si volies afegir sobre això o ja passem a l'altre tema, que és el de la designació en via testamentària, que això en l'esborrany d'avantprojecte de llei es recupera,
per part de, no només dels pares, sinó també per part del cònjuge o convivent en parella estable. Tot i així, Teresa, m'ha semblat entendre que tu mencionaves l'assistent, és a dir, que l'assistent sí. Nomeni algú en testament per quan ell falti. Bueno, això en el dret vigent, quan parlàvem de tutela, tampoc es deia així. És a dir, qui feia aquestes delacions eren els pares. Eren els pares en relació als fills, però no és per raó del càrrec, diríem. Per raó del càrrec, no, l'esborrany no ho contempla. I bueno, podem prendre nota si s'estima oportú que qui està exercint l'assistència, que de fet és el qui està més en contacte amb la persona, qui coneix millor la seva voluntat, pugui deixar dit, a manera de recomanació o suggeriment que el jutge eventualment pugui tenir en compte, aquesta designació. Això jo ho veig una mica delicat, però es podria apuntar. Molt bé, perfecte. Doncs moltes gràcies i donem la paraula a la senyora Aurora López. Hola, buenas tardes. ¿Sí? Bona tarda, sí. Buenas tardes. Aurora López, abogada de Barcelona. Yo quería hacer dos consultas breves. Una de ellas... Se sent una mica malament. Sí? A ver, és que es talla una mica la comunicació, se sentia molt soroll. Si voleu, potser podríem donar pas a les preguntes del xat, repassar les del xat, no sé, per també donar oportunitat a la gent que ha escrit les preguntes. I l'Aurora pot veure si pot reiniciar, o no ho sé. A veure, sí, Aurora, torno a provar. Sí? ¿Me oís mejor ahora? Sí. Vale, sí. Perfecto. Buenas tardes, Aurora López, abogada de Barcelona. Yo quería hacer dos consultas. ¿Me oís, Sí. Me ha parecido oír que, y de hecho ya se había comentado en otros foros con los mismos ponentes que ahora, excelentes por otro lado, avanzo ya, que la asistencia no funcionará cuando ya haya otra medida como pueda ser un poder preventivo, este poder preventivo que es un poder en diferido. Esto me ha parecido a mí, sobre todo en vía judicial. No podremos instar una asistencia si funciona otra medida y concretamente podría ser un poder preventivo. Bien, si yo redacto un poder, la pregunta es, si yo redacto un poder preventivo para cuando esté en estas condiciones y que se declare con dos médicos, como sea, y a la vez, en el mismo día, redacto una escritura de asistencia que digo, oiga, cuando se me active el poder preventivo, quiero que también se me active la asistencia. ¿Creen que habrá algún problema por eso? Porque estoy hablando fuera de los juzgados, sino en tema notarial. ¿Y por qué quiero los dos? ¿Y por qué quiero los dos? El poder preventivo, en mi criterio, es un poder en diferido que lo que otorga son, pues eso, poderes a los apoderados para que estos puedan manejar, por ejemplo, la gestión patrimonial del asistido, del poder, en este caso del poder antes, sin necesidad de que concurra el poder antes. ¿Cierto? Pero cuando lo que queremos justamente es que cualquier acción del poder dante no pueda, sea anulable, no nula, pero entiendo que sea anulable por los 4 años que no, de prescripción que nos dé la ley, yo lo que busco con la asistencia es decir, oiga, y si el asistente concurre a alguna firma de algún acto de disposición, que sea necesariamente... si el asistido concurre a alguna firma para que sea válido, que sea necesariamente con la firma de los asistentes. Por un lado tengo el poder preventivo que me permite a mí, apoderado, hacer y deshacer, ir a los bancos sin necesidad de llevarme a la persona que está enferma. Y por otro lado, hablo enferma porque en este caso estoy pensando en un Alzheimer. ¿Vale? Y por otro lado, evito que esta persona... que no está en unas condiciones que pudiera firmar algo, sea influenciable porque ya estoy diciendo en la asistencia, oye, y cuando esta persona firme, ojo, si no están los asistentes, esto es nulo. Primero, ¿ven ustedes algún problema en eso? Porque parece que no quiere que se actúen los dos a la vez y a mí me parece que pueden ser complementarios. Sí, por supuesto. Vamos a ver. Cuando hablamos de la subsidiariedad es cuando un instrumento cubre todas las necesidades y no es necesario el otro que diría lo mismo, pero designando quizás a otro. Perdón, profesor,
Perdone, pero justamente es que va a decir lo mismo. El apoderado dirá todas estas facultades que son exactamente las mismas que va a decir el asistente. Porque yo intento evitar que el asistido haga un acto de disposición. Si no es con el asistente, lógicamente. Por lo tanto, va a decir lo mismo. No, no está diciendo lo mismo. En el poder estás atribuyendo una representación voluntaria para que un tercero obre por ti. Uh-huh. Y en la asistencia, tal como la estás diseñando, lo que estás diciendo es que no puedas actuar válidamente sin la autorización del asistente, que no tiene por ello un poder de representación. Sí, sí, pero disculpa, lo que quería decir es que las facultades son las mismas. Yo doy las facultades de disposición exactamente las mismas en un lado que en otro. Solo que en poder preventivo lo que estoy diciendo es, oye, el apoderado que trabaje solo, y en el otro digo, ojo, si el asistido firma algo, que sea necesariamente con el asistente, sino que se me declare nulo. Por lo tanto, pero las facultades van a ser las mismas, ¿eh? Voy a hacer un cortapega en una escritura que en la otra. Entonces, parece que eso va contra el espíritu de lo que estáis diciendo, que dice la ley, porque estáis diciendo que si actúa el poder preventivo, que no actúe el asistente, cuando a mí me parece que al menos en... Perdonad, pero es que le he dado vueltas y yo estoy, ahora mismo estamos trabajando en esto en el despacho con varios clientes. Entonces, si yo, el cliente me dice, oye, que si yo estoy mal, y el mal ya veremos cómo se determina, no quiero poder tener acto de disposición si no es con el asistente, pues a mí los dos me funcionan muy bien. Uno porque el poder preventivo me deja trabajar solo y el otro porque evito o hago anulable un acto de tal. Entonces, parece ser que esto en los juzgados va a ser imposible, pero al menos en vía notarial, ¿le veis algún problema? A ver, es que yo pienso que hay un planteamiento de inicio, digamos, no correcto, de acuerdo con lo que cómo se ha configurado, cómo se configura el poder preventivo. Porque, a ver, diríamos, lo más importante es la voluntad de la persona y que la exprese en la vía notarial y la manifieste al notario o notaria, que sería el que ha de redactar, y en función de esto se redactará el instrumento jurídico adecuado. En el proyecto se distingue, si no recuerdo mal, entre el poder preventivo de eficacia diferida y el de eficacia inmediata. Entonces, yo creo que quiere decir que según el instrumento que sea, o si se dice, se redactan los dos en la propia configuración notarial que se hace, se habrían de contener los datos necesarios para ver si son complementarios o no, ¿no? La idea es que si yo redacto un poder preventivo, en principio, y parece que es contradictorio con el hecho de entregarle una asistencia. Si al final lo que quiero es la asistencia, es la asistencia. Lo que pasa, sí que puedo decir, hasta esta fecha pongo esa fecha y la asistencia a partir de la otra. No sé si Jordi Bolson... No, es sí. Que yo, aquí el tema que ya lo ha centrado es en relación con lo judicial. ¿Y hasta qué punto dice? En lo judicial no habrá manera, porque tú ya tienes un poder preventivo que se refiere a las mismas facultades. Pero yo creo que convendremos en decir que, a pesar de que se refiere al mismo ámbito material, el enfoque es distinto. Es decir, uno es para que actúe esas facultades y el otro para que limite la actuación de la persona asistida. Pero insisto, Aurora, el asistente, como tú lo has configurado, él no tiene la posibilidad de representar, porque solamente lo has establecido como una autolimitación de las facultades de la propia persona que es asistida. Y en estos términos sí que existiría una posibilidad de... Que el juzgado pudiera considerar que para esta finalidad, con esta perspectiva, pudiera complementar a la actividad del poder preventivo. Y no sé si va a servir, pero vamos a dar paso también a otras preguntas, porque si no podremos contestar. Sería, tú puedes tener un poder preventivo para los temas patrimoniales, y sin embargo todos los temas personales del asistente es el llamado básicamente a trabajar estos temas. El juzgado te tiene que admitir una demanda de asistencia diciendo, oye, sí, están los poderes, pero es que lo que a nosotros nos interesa es el lugar de residencia, el contacto con los prestadores de servicios, etcétera, y esto necesitamos un alguien, y este alguien puede ser este, el otro, la familia, varios, con lo cual esta compatibilidad
también existe. Yo lo único que me refería, o lo que he querido poner el énfasis, es en que existiendo un sistema informal o un sistema formalizado que sea suficiente, en principio no deberíamos entrar en la vía judicial. Ya está, esta es la idea. Molt bé, moltes gràcies. Ara donarem pas a les consultes i intervencions del xat. El senyor Andrés Lavella pregunta pel doctor Ribot. Els acords de suports que preveu actuació conjunta, com es podria operar en banca online? No ho sé. El tema és que en aquest grup de cas, això primer suposo que les entitats bancàries s'hi haurien de posar bé i haurien d'organitzar els sistemes, però com actuaven, Andreu, com actuaven en relació al curador que tenia que prestar el seu assentiment en la curatela anterior? Des d'aquest punt de vista, el que són limitacions, les limitacions en aquest sentit tenen les mateixes dificultats o avantatges que tenien en la legislació anterior. Però, efectivament, i com es va en el joc online, si no pot jugar, i mil coses en les quals corroborar que és la pròpia persona i que aquella persona pot actuar és molt complicat. Però, en principi, també hi ha un tema de protecció a la pròpia persona. Si aquella persona té un instrument de protecció, el risc és per als que contacten amb ella i no ha fet servir els mitjans de protecció. Bueno, en quant a les que estan aquí al xat, hi ha una de Blas Jesús Sánchez, diu, quin tractament processal han de tenir els procediments en què demanen tal? Bueno, és una revisió, o sigui, s'ha d'anar no a la disposició transitòria cinquena de la llei 8-21, sinó a la disposició transitòria segona del decret llei. Que és la que regula el procediment de revisió. Sí, el procediment és... O sí, el procediment de revisió, que és la que regula la revisió. El procediment és exactament el mateix, sigui doncs, el Codi Civil, que la via processal, no? Però per lo que refereix al contingut és lo del nostre decret llei, no? Transformació, no. A veure, transformació expedient de... Sí, clar, ara és un procediment de jurisdicció voluntària. Uh-huh. Bé, sí, si em permet, soc Emblas Jesús Sánchez, tramitador processal del Jutjat Únic de Gandesa, secció civil, s'ha exercit durant 14 anys a Tarragona com a advocat, però actualment treballo a l'administració de justícia i tenim, no només la tinc jo, la té el meu lletrat, la tenim tot el personal, de com adaptar processalment diverses situacions. A veure, m'explico. Clar, la llei 821, que és la llei estatal, ja es marcava amb uns procediments que s'havien de revisar per la via judicial dintre dels 3 anys i tal. Moltes d'aquestes mesures... A veure, moltes de les modificacions m'envenen amb un expedient de jurisdicció voluntària perquè volen canviar un tutor, un curador, d'aquí, d'una persona que ja és major d'edat. Llavors, què hem de fer? Ho hem d'adaptar a la nova normativa, que és la que he estat comentant àmpliament, que no hi ha més autonomia personal i que el que s'ha de designar, lògicament, és un assistent, d'acord. Molt bé, dit això, pues, se'ls planteja que quan donen trasllat al fiscal, que s'arxiva el procediment i ja està. I que per què no procedeix? Bueno, no s'arxiva el procediment. Les parts demanen coses. La persona necessitada de mesures de suport necessita, a més d'ampliar, d'adaptar-se als nous drets que té, dar una persona que li faci d'assistent. No? Vull dir, encapçalar-lo per les... Feria aquest tràmit. De moment té un tutor que no pot fer de tutor per les raons X, Y o Z. Per exemple, que el tutor que estava designat es va morir i volen designar alguna persona que faci de tutor perquè encara no s'ha fet aquesta modificació i que sigui pues, jo que sé, un germà o algun familiar més proper que sigui idònia. No? Aguantes, què fem? Pues me fan un expedient de jurisdicció voluntària però me'l posen com a canvi de tutor, no com a mesures de suport. Tampoc me demanen una revisió en base a la cinquena. S'ha de tindre en compte que també se poden haver acordat en un procediment de naturalesa contenciosa, del llibre quart de la llei d'enjudiciament civil. Llavors tenim com a problema que com ho reconduïm? Ja, si són per voluntàries, podem fer-ho per voluntàries, però
si no s'hauria de revisar. La que disposa el procediment i la que tenim tots els sistemes de justícia adaptats són per la disposició transitoria cinquena. Encara no tenim una JCAT que parli de la segona. No tenim els dispositius de treball a justícia per adaptar-lo a aquest decret o a la reforma que s'està tramitant. Vull dir... Sí, ja comprèn. A veure, des del... és la meva opinió. Des del punt de vista processal s'aplica la legislació espanyola i, per tant, o sigui, el procediment seria el de la disposició cinquena. La idea, jo crec, i l'objectiu d'aquestes revisions era revisar les situacions de tutela i curatela existents o de pàtria o de potestat prorrogada o rehabilitada, perquè això, o sigui, la dada de la representació legal ja no existeix. Llavors, s'hauria de revisar en aquest el procediment de revisió, entenc jo no sé si a la pràctica s'està fent, hauria de veure si, primer, aquesta persona que tenia nomenat un tutor, una tutela, realment li correspon una tutela o li correspon una mesura diferent. Si ens fixem aquí a Catalunya, hauríem de dir el tutor... La tutela ha desaparegut, la curatela també ha desaparegut. Hauria d'una assistència i dir, doncs, bueno, és una assistència. En quina base, en el mateix procediment, s'ha de fixar si continua la persona que en aquell moment està exercint com a tutor. Però entenc que inclús en l'àmbit estatal, la finalitat era que el procediment de revisió serveixi per adaptar, o sigui, que no obliguis a la persona a dir... Tal, i després ara ves a un procediment judicial voluntari allí, nomena una assistència o nomena el que calgui. No, en el mateix procediment, i si cal, a lo millor se l'ha de dir, aquesta persona no hauria d'estar en un procediment, o sigui, no necessitaria una assistència permanent, no? O sigui, en el mateix. No se sent... Que està silenciat, sí. Senyor Sánchez, està silenciat. Silenciat. Ara sí. Bueno, la meva pregunta era, bueno, suposo que ja me l'ha respost. Tenien dubtes entre si havíem de transformar aquests procediments que tenien base en legislació antiga, o arxivar-los, perquè els fiscals ens demanen l'arxiu ja directament, i deixen desemparades les persones. Jo crec que la intenció de la llei i l'objectiu de la llei precisament era facilitar això. Transformar. I per tant, en el mateix procediment demano una revisió. La revisió pot comportar simplement, a lo millor, doncs, no, aquí no hi ha tutela, aquí, en el cas nostre, nomeneu una assistència. Aquesta assistència té aquest abast. Mantenint la persona que actua com a tutor, sí, no? O reduir el contingut, però en el mateix procediment. Sí. Ho dic perquè, bueno, els procediments, li dic que estan classificats i me diu tutela amb una persona que és gran d'edat, no. O revisió de mesures o provisió de mesures de suport, perquè és el que, si és voluntària, provisió de mesures de suport. Sí. Però cal una altra, ja m'està donant la resposta. No hem de tancar-lo com ens demanen moltes vegades el fiscal. Oh. Hem de transformar-lo per facilitar les coses. Sí. Vale? Això. Bueno, ahí anirà. Jordi, no sé si és de la mateixa opinió, suposo que sí, no? No, és que aquests temes de caràcter procedimental, nosaltres no hem... Sí. En fi, aquí no. Estem limitats per explicar-ho i per fer l'encaix. Aquí, per exemple, hi ha una pregunta de Rosana Castillo, ens dius, en les provisions de mesures de suport, en supòsits de judici voluntari, es poden adoptar mesures cautelars? En base a quin article? Que totes les limitacions, les restriccions, les interpretacions que es fan sobre la legislació estatal en matèria processal no és del que nosaltres hem vingut a parlar. No. Pel meu petit coneixement, jo sé que hi ha dificultats perquè el que està previst en un tipus de procediment no està previst en l'altre. I això connecta amb l'anterior pregunta. Jo us demanaria que ens centréssim, si pot ser. Ja sé que els aspectes processals són molt importants i tal, però nosaltres tenim l'expertesa que tenim, bàsicament de dret civil. Els inconvenients de caràcter processal, els detalls de la legislació processal i quin procediment, quin paper, quina cosa,
Pues bueno, si ho sabeu millor vosaltres que nosaltres. Si ens podem centrar en les qüestions de fons substantives, us ho agrairem. Si no, us donem respostes que no són 100% fiables. A veure, alguna altra paraula? Sí. Un moment, Cristina. Fem una darrera del xat. La Núria Gómez pregunta, constituïda l'assistència judicial, la persona amb discapacitat pot demanar el canvi de l'assistent per discrepàncies amb el nomenament judicial? Mm. Aquesta és a molt veure, bona, aquesta. Sí, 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 és bona. En principi se suposa que el jutge no pot nomenar una persona que sigui, o sigui, que, no, que la persona que s'ha d'assistir no vulgui, no pot anar en contra de la voluntat, no pot imposar un assistent que no vol, o sigui, que perquè ha de tenir en compte la seva voluntat. Aquest és el principi, diguéssim, sí, que es desprèn de la Convenció. Nosaltres, a l'esborrany de projecte de llei, i després de fer moltes iteracions en molts sectors, aquesta és la gran dificultat que ha aparegut i que estem abordant d'una manera transparent a tots els fòrums que estem treballant. En molts de casos, precisament la persona que se li anomenen suports amb caràcter judicial no vol, no creu que siguin necessaris. I aquest és el problema que us trobeu a les persones en diferents entorns, els advocats, els òrgans jurisdiccionals. Clar, al principi de la Convenció, en la interpretació que n'ha fet el Comitè de les Nacions Unides sobre el dret de les persones amb discapacitat, posa èmfasi en que és un dret al suport, és dret a que t'ajudin, no una obligació de que t'ajudin. I l'única manera de trencar el cercle viciós de l'argumentació i la contraargumentació és pensar que hi pot haver casos en què la situació de la persona presenta un risc greu per la seva persona o els seus béns, que motivat en la seva situació, doncs obliga justificadament a imposar-li aquest suport. I aquest és el plantejament que ha fet el Tribunal Suprem espanyol a la sentència de 8 de setembre de 2021 i és el que ens ha d'il·luminar per donar resposta a aquestes situacions. El jutge pot veure's obligat a remoure l'assistent perquè la persona li demana que no hi estic d'acord amb aquest? Home, en principi, d'acord amb les categories que estem analitzant, diríem sí, és clar, perquè és una designació que es fa pel jutge, però respectant la voluntat i els desitjos de la persona. Fa de mal escoltar que una persona que t'ha d'ajudar i que t'ha d'acompanyar no la vulguis. Ara, hi ha una veritable voluntat, està assegurada la seva voluntat, llavors aquest és el punt. Si no hi ha assegurada aquesta voluntat, llavors no s'ha de respectar el que no és una voluntat. Aquest és el punt, insisteixo. El principi està clar en el marc legal internacional. Els drets nacionals no poden fer sinó respectar-ho. Ara, a la realitat, a l'aplicació de la norma, s'ha de tenir en compte aquest aspecte. En determinades situacions justificades i motivades es pot, diguéssim, no tenir en compte aquesta voluntat i el Tribunal Suprem ja ens ha aquilatat quin grup de casos i les audiències ja ho estan també aplicant en aquesta direcció. Però això és una excepció. Si es converteix en el principi, senzillament, tornem al dret anterior. No fa falta la reforma. Ja, sí, o sigui que en principi és partir de que anar contra o sense la voluntat de la persona, diríem, és excepcional. El principi és el contrari i que s'ha de justificar molt bé. Molt bé. Sí, Cristina Montseny, ets la paraula. Bueno, a veure, aquí m'estan dient de que han parlat amb molts sectors per fer un consensuar aquesta llei. Bueno, jo amb els advocats que conec, que coneixen molt el tema de trastorns mentals, ningú els ha consultat. Vull dir, a mi em sembla molt bé que segons quines discapacitats pues, bueno, es pugui atendre la voluntat i tal, perquè és lògic. Però hi ha molts trastorns mentals que provoquen que la persona pugui prendre males decisions per la pròpia malaltia i perquè no es medica, etcètera, etcètera. Val? Clar, el fet de donar una assistència a mi em sembla correctíssim, però clar, la majoria d'aquestes persones, evidentment, no volen ser assistides, ni volen anar al metge, ni volen res. On acaben? O al carrer o a la presó. Clar, és molt maco dir que es donarà una assistència i resulta que després aquesta assistència desapareix perquè no es dona, perquè no hi ha vinculació,
perquè no hi ha mitjans, no hi ha diners per donar ni equips guia ni res, com està passant ara. I bueno, és que a mi això, que no hi hagi hagut cap esmena en casos complexes, ho trobo una barbaritat. Jo ja he parlat amb alguns advocats i tampoc ho entenen, de que s'hagi ficat tot al mateix pot. Vull dir, no és el mateix un Alzheimer que una persona amb un TLP, agressiu, etc etc. Vull dir, aquesta persona, per molt que tu vulguis ajudar-la, no es deixarà ajudar i al contrari et pot acabar pagant, etc. Bueno, què passa? Que és una forma de que la judicatura, no sé, això és un cas etern, no? Llavors, a veure, fins ara havia la curatela, tal. Ara les fundacions s'han de reconvertir en assistents i, bueno, també estan totalment... no saben ben bé quina funció han de tenir. Perquè, clar, com és tot voluntari, actualment, doncs si la persona no vol, ni es deixa anar al metge, ni es deixa controlar bancs, ni es deixa controlar absolutament res. I això la llei ho protegeix. I què passa? Pues, bueno, cauen en xarxes de préstecs, de moltes coses. Clar, vist des de la part d'advocats, que vosaltres sou, jo no, jo sóc un afectat, afectat, vull dir, soc pare, soc mare. És molt maco fer lleis sense tenir a la família cap implicat. Així és molt fàcil fer lleis i és magnífic i el quadre és perfecte com es van lluant un a l'altre dels recursos que hi ha, quan en la realitat no hi ha recursos per ajudar les famílies ni a les pròpies persones. Bueno, ja sé que és un bany d'allò, suposo que molts ja ho coneixeu, aquest tema, però volia destacar de que ningú ha preguntat a molts advocats que tracten el tema que abans eren incapacitacions i que ara són assistències. No és ben bé una pregunta, però bueno... Bueno, és una reflexió, és una reflexió molt pertinent nosaltres estem adreçant a cada vegada que parlem. Aquest testimoni que ens acaba de donar i que t'agraeixo ha aparegut a totes les sessions que hem fet. I ha motivat que l'Esborrany hagi recollit la línia que el Tribunal Suprem, com t'estava intentant explicar, per a aquelles persones que, a raó del trastorn que pateixen, no poden identificar la necessitat de suport. Però això està perfectament justificat i motivat. El punt de partida també que te voldria cridar l'atenció és el model anterior, que nosaltres estem parlant de les institucions civils de protecció, la incapacitació, la tutela, la curatela, la pàtria vostra rehabilitada. Aquests problemes que estem parlant els resolia, els podia tirar endavant, servia per alguna cosa? Aquesta és la pregunta també important que també cal respondre, perquè aquell model d'incapacitació tenia uns costos socials que també s'han de tenir en compte a l'hora d'això. Llavors, aquí no pretenem fer una llei molt maca per donar-nos autobombo, no tenim cap necessitat, no. El que pretenem és precisament donar compliment a les obligacions de dret internacional que té l'Estat espanyol i, en el cas català, la Generalitat de Catalunya, però, evidentment, això no treu que hi ha d'haver-hi tota una sèrie d'elements de caràcter social i recursos de tota una altra mena, que no són estrictament els de l'àmbit jurídic civil, que han de posar-se en marxa, perquè si no, efectivament, hi pot haver un desemparament de moltes persones que poden pensar que tenen uns recursos que no tenen. Però a nivell dels principis legals, la idea aquesta d'una excepció, que això ho hem estat tractant, per exemple, hi ha un col·lectiu que es diu AFATRAC, no sé si vostè pertany a aquest col·lectiu. Vostè és d'aquest col·lectiu, d'AFATRAC, doncs, AFATRAC va participar, va expressar el seu punt de vista i ja ho vam comentar-ho. Quan es diu que hi hagi una excepció per casos complexes, bueno, el problema és que la llei és una llei de caràcter general. No pot anar preveient excepcions d'un tipus o d'un altre. Per això, ara el que hem fet en l'esmena que s'ha introduït al criteri de la voluntarietat és cridar l'atenció d'aquesta situació, que és la mateixa que va resoldre el Suprem. Li explico perquè s'entengui bé. Casos en què la persona es troba en una situació de risc greu per la seva persona o els seus béns i que, per raó del trastorn que pateix, no reconeix la necessitat de suport. Aquesta és la clàusula general que en aquest moment hi ha a l'Esborrany d'avantprojecte.
Però jo ja li avanço que això serà el Parlament de Catalunya el que valorarà si aquesta clàusula és una clàusula que respecta la Convenció i si realment això és el que serveix per el que es vol, que és fer una excepció molt justificada en un model que, per lo demés, el que intenta és afavorir i empoderar les persones amb discapacitat. Sí, i jo afegiria això a que en alguns altres foros l'hem comentat, que aquest canvi comporta també un canvi de comportament de tota la resta de persones en conceptes que teníem fins ara i que s'han modificat. Vull dir que ens hem de reeducar en aquest sentit i que quan deia el tema de les fundacions, hauran de reestructurar-se o hauran de tal... Bé, bueno, clar, és que segurament aquest nou panorama exigeix que la funció que tinguin aquestes fundacions sigui no només proporcional o proporcionar una assistència o una persona que assisteixi o un mitjà, sinó, a més, també el d'educar. O sigui, aquesta funció d'assolir bueno, aquests valors que són els que ara regeixen i que simplement el que fa la llei és recollir-lo i no té una altra manera de fer-lo, de fer-lo a través de nocions generals, naturalment, amb les excepcions que calguin. Però hi ha una funció molt, molt, molt important, és que tothom assoleixi aquesta nova concepció. I que, si cal, si és possible, doncs... s'intenti, doncs, aquestes persones que pateixen aquest tipus de malalties, doncs, d'alguna forma, si és possible, fer-los arribar aquesta idea. Però, bueno, és el que deia el doctor Ribó. De cara a poder donar resposta a les preguntes del xat, sí, sí, per exemple, que hi han bastantes qüestions, podem repassar-les un moment i donar, sí, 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 les respostes que puguem, no? A veure, sí, per exemple, aviam, si em permeteu, vaig seguint jo mateix i així avancem vista l'hora que és, no? Me sembla que la primera és Judit Franco. Preveu el projecte que el llegat d'ús del domicili a un fill amb discapacitat es pugui tenir en compte efectes de legítima? Bé, el projecte que, com tenim ara, no aborda aquest tema. No aborda aquest tema. I la pregunta, Judit, seria que això no li afecti a l'hora de la computació d'aquests béns com a pagament de legítima, o que el llegat que rebi no pugui ser reduït perquè els altres no cobren la legítima sencera, la manera com hi ha en el Codi Civil espanyol. No s'ha plantejat això. Bé, prenem nota, si es considera oportú. El tutor con la legislación anterior tenía obligación de rendir cuentas de su cargo. ¿El asistente tiene también esa obligación? Sí. Sí. Sí, en el proyecto esta es la idea, pero también se prevé en el proyecto que se pueda dejar de rendir cuentas, por ejemplo, cuando la persona interesada considera que el familiar que le asiste pues no tenga esta carga de rendir cuentas anuales. Y quizás se establezca, y se establece, si no me equivoco, lo comentará la doctora G.T. Alonso, solo imperativo la rendición de cuentas finales. Finales, sí. Este es el planteamiento que hace el sí, proyecto en este momento. En el caso de que sea el notario quien hace el nombramiento, ¿ante quién se realiza la rendición de cuentas? En principio, el texto legal ahora dice ante el órgano de supervisión que se establezca en la propia escritura de acuerdo de apoyo, que quiere decir ante otras personas que se hagan responsables de esta verificación de las cuentas. Sí. O puede ser que en la propia, diríamos, designación notarial se cree un órgano o se diga que, diríamos, la rendición de cuentas se haga ante quien sea, o sea. Pero, bueno, este era un tema que se tenía que ajustar porque se podía también establecer ante la autoridad judicial. Sí. ¿Quina previsió hi ha per la publicació de l'esborrany i l'inici del període d'al·legacions? Abans de final d'any, diria, no? Seria una mica la idea. Bueno, sí, la idea és que com molt tard, la informació pública, molt tard, nosaltres esperem que pugui estar al mes de desembre, però com molt tard, a principis de gener estaria en informació pública.
Val. Després segueixen uns comentaris de la Cristina Montseny que refereixen a altres coses, com per exemple que amb el canvi de reforma legislativa a nivell de tot l'Estat ha afectat la manera com la Seguretat Social entenia que això també era molt perniciós, que el fet de que tu el ser incapacitat judicialment ja te donaven un grau de discapacitat i ja tenies unes situacions. Amb la qual cosa, això el que va fer va ser promoure que molta gent fos incapacitada per poder tenir accés a aquest recurs. Però em consta, per lo que ens han explicat, que això està en vies de solució a nivell del qui li pertoca, que és el Ministeri de Treball i Seguretat Social. De fet, la idea que està ja en el propi esborrall és que separa el que és la, diríem, discapacitat administrativa i el certificat administratiu de lo que és l'àmbit civil, que aquí no hi ha graus, salvo en el cas, bueno, del patrimoni protegit, però en tot el que més, no. Sí, però ella em sembla que referia al problema que jo mencionava, és a dir, que abans en les pensions de la Seguretat Social implicava tenir influència a la incapacitació. Con la nueva ley se ha requisito imprescindible el acta previa que hace el notario para que la escritura de poder preventivo de diferido o de autoasistencia sea válida. No, vamos a ver. No. El acta previa solo se prevé en el acuerdo de apoyo. Aquella persona que ya tiene hoy necesidades de apoyo y que el notario pues realiza este acta previa para asegurarse de la prestación de un consentimiento correcto. El poder preventivo, por definición, se trata de una persona que no tiene en ese momento la necesidad de apoyo a la que se hace referencia en el poder. Por lo tanto, no hay ninguna necesidad de acta previa. Es que distinguimos, perdón, dos tipos de poder. Poder preventivo de eficacia, que antes he hecho referencia, de eficacia inmediata y el de eficacia diferida. Tal. Un altre tema. Bona tarda. Per poder establir una assistència d'acord a les necessitats de la persona per la vida, això, la llei dona guies de com s'han de fer els informes? No, la llei, això no és una qüestió que pertoqui a la llei civil. Aquí tenim unes certes dificultats realment d'encaix de la pràctica processal i de la normativa processal. Allà hi ha aquella intervenció possible de les entitats del tercer sector que podrien fer uns informes, però aquí estem una mica estancats, realment. Caldria treballar-ho, però des d'altres esferes. Això de la guia de com s'han de fer l'informe de necessitats. Home, jo suposo que en principi és intuïtiu, d'acord? O sigui, el que la llei pretén és que es faci el traçó a mida de la persona. Llavors, ha de ser el més intuïtiu persona. Val. Aquí hi ha una altra pregunta que considera perillós obrir la legitimació a procediments de familiars o altres persones que massa sovint veiem a la pràctica judicial que persegueixen interessos econòmics. Bueno, és el que jo comentava. Sí. En el fons, si aquesta persona li obres la via de la legitimació, ell és el que també haurà d'intervenir en aquell procediment i tal vegada llavors tant Fiscalia com la pròpia òrgan jurisdiccional poden estar amatents a aquest risc d'influència indeguda o de conflicte d'interessos o altres qüestions. Aquí també hem de pensar la Fiscalia que ens deies, no cal això, no cal perquè que m'ho vinguin a comunicar a mi i la Fiscalia ja activarà els procediments. Això és l'alternativa que hi ha, mantenir això. Però també se'ns ha comunicat des de diferents entorns que moltes vegades la Fiscalia no actua amb la celeritat i les possibilitats, diguéssim, d'actuar d'una manera diligent que es necessitarien per evitar retrasos indeguts. Però sí, prenem nota també d'aquest comentari als efectes de seguir valorant seguir valorant si realment aquest eixamplament de la legitimació funciona o no. De moment és el que tenim en l'esborrany. Esperem també que a la informació pública hi hagi més comentaris. Bueno, aquí surte també la qüestió de los pocos recursos, però bueno, això en realitat no té res a veure, entre cometes, no té res a veure en el que és la normativa civil, o sigui, dice, no creo que mejore la situación de las personas. Bueno, sí, millora, o la idea sí que millora porque millora la consideració social i jurídica d'aquestes persones, que fins ara se les modificava la capacitat, se les treia del tràfic jurídic. O sigui, s'eliminava la seva voluntat quan estaven sumeses a tutela. En això sí que es millora. Ara, el tema de los recursos ja és una altra...
hi ha el tema que es pregunta com queda la responsabilitat penal en una persona assistida en cas que cometi delicte. Clar, aquest és un tema que està regulat en el Codi Penal i en allà es vincula, per començar, que en allà hi ha la possibilitat de la responsabilitat per fet propi, que en aquest sentit s'ha superat la distinció imputable i inimputable, però respecte a la responsabilitat subsidiària, diguéssim, però la responsabilitat d'altres possibles persones que presten assistència i tal, jo entenc que aquí el Codi Penal és molt ampli i que proposa una responsabilitat segurament més, diguéssim, exagerada respecte a les funcions que ara li pertoquen a l'assistent. Per això també jo he mencionat que la funció de partida de l'assistent és aquest acompanyament, no necessàriament una supervisió. Ara pot ser que en el nomenament hi hagi unes funcions de supervisió atribuïdes en l'assistent. Llavors, si hi ha aquestes funcions de supervisió, per qui podríem anar a la via, en el camp civil? No voldria pronunciar-me en el camp penal, perquè el camp penal té la seva pròpia regulació i és, jo trobo, bastant dura amb les persones que relacionen amb la persona amb discapacitat. Vaja, molt i molt dura, perquè ignora aquest aspecte de l'autonomia de la persona d'aquí. L'assistent està remunerat. Aquí el sistema actual s'obre a la possibilitat de remuneració de l'assistent. En principi és una funció gratuïta, però s'obre la possibilitat que es convingui una remuneració. No sé. Jo he fet una repassada, crec que estan totes les intervencions i totes les aportacions contestades. Faltava alguna mà? No. No, ja no n'hi ha cap. De fet, com que ja estem una mica fora... Aquí ho pregunta una persona, disculpeu, la Consuelo. ¿Puede ser l'assistente responsable civil subsidiària de l'assistente? Clar, el tema és que no tenim regulació de responsabilitat civil en dret català. I el que diu ara la responsabilitat civil de les persones que estan amb les persones amb discapacitat parla de curador con facultades de representación plena. Fa una mena d'assimilació a l'antic tutor. Per això us he mencionat aquesta idea. En tant i en quant realment el nomenament inclogui aquestes facultats de supervisió, hi ha un element per connectar-hi una responsabilitat civil. Doncs em sembla... Bé, ara sí... Jo no he repassat també, no. Bueno, doncs esperem que us hagi sigut d'utilitat el que us hem explicat. Sí. Insistim nosaltres sempre que nosaltres ens ocupem de la legislació i del dret civil, que és una part important perquè és el punt de partida de moltes coses, però no és el tot. I el tot en la realitat de les persones que ens ocupen, com ha mostrat la intervenció de la Cristina, a qui li agraïm una vegada més doncs aquesta actitud proactiva per intentar entendre la realitat en què ens trobem, doncs no és, la part civil, diríem, és el de menys, en el fons. Moltes vegades afecta moltes altres qüestions i nosaltres no estem en condicions de superar-ho, això. Molt bé, doncs jo em sumo a les felicitacions i als agraïments que estic veient pel xat. Moltes gràcies, doctor Ribot. Moltes gràcies, doctora G.T. Alonso. La veritat és que ha sigut una sessió molt aclaridora i molt interessant. I pels assistents també, novament, moltes gràcies. I dir-vos doncs, que aquesta sessió, com us hem informat al principi, també s'ha gravat i, per tant, d'aquí uns dies la tindreu disponible al web del CECFE i, per tant, la podreu visualitzar tantes vegades com vulgueu. D'acord? Jo reitero, que també reitero el doctor Ribot, que com que això encara no està tancat, perquè gairebé és el desembre, quan ja... s'iniciarà tot el procés per a que acabi sent llei, doncs animo per a que ens presenteu les objeccions, les aportacions que considereu, perquè, com deia el professor Ribot, pues, nosaltres ho veiem des del punt de vista de la normativa civil i segurament hi ha matisos o qüestions que desconeixem i que no m'hi val la pena incorporar. I estem oberts, perquè volem que efectivament es pugui aplicar i que sigui útil, que no es quedi ahí en la teoria. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies i que tingueu molt bona tarda. Vale, bona tarda. Adéu-siau. Bona tarda. Adéu, gràcies. Adéu. Adéu. Adéu.